Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver vingut. Benvingudes i benvinguts a la 30a edició del Seminari d'Estudi i Pràctica Jurídica que organitza el Gabinet Jurídic conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública. Consellera, bon dia. Moltes gràcies en primer lloc, consellera, per acompanyar-nos en aquesta jornada, en aquesta nova sessió del seminari. Abans de donar la paraula a la consellera perquè inauguri la sessió, deixeu-me que us plantegi un seguit de reflexions sobre el tema que avui ens porta aquí, que avui tractarem sobre l'objecte de la sessió d'avui. El per què hem decidit fer aquest seminari, amb aquest contingut, i sobretot dels reptes actuals de present i futur que tenim com a servidors públics i com a administració, i pel que fa en concret al nostre col·lectiu d'advocades i advocats de la Generalitat, els reptes que ens planteja l'aplicació jurídica de les polítiques públiques de gènere. En primer lloc, voldria ressaltar la valentia del govern i de l'administració de la Generalitat a l'hora de decidir la creació d'aquest nou Departament d'Igualtat i Feminismes. Aquesta creació del Departament no és un acte que s'esgoti en si mateix. Ja tenim el departament creat i ja n'hi ha prou. Al contrari, com molts altres departaments de nova creació que hi ha hagut al llarg de la història, cal una tasca molt valenta per organitzar-lo, per dotar-lo de mitjans econòmics, de mitjans humans, d'encaix en l'organització actual i d'incidència en les polítiques públiques de tot l'àmbit de la Generalitat. Perquè en aquest cas concret no estem parlant d'un departament estanc, d'un departament finalista. Estem parlant d'un departament absolutament transversal, que ha estat creat i està cridat a immiscuir-se en tots i cadascun dels àmbits de l'administració de la Generalitat. I això hem de reconèixer i hem de partir d'aquí, que és una feina valenta però molt difícil. Per això, el fet que avui, en aquesta sessió del seminari, parlem de polítiques públiques de gènere i l'aplicació jurídica a Catalunya, vol ser també un reconeixement i un suport del nostre col·lectiu d'advocades i advocats de la Generalitat a aquesta valentia, a aquest nou departament, a totes les persones que en formeu part, a la vostra transversalitat i, sobretot, a la vostra voluntat transformadora de l'administració i de la societat. A nosaltres, com a juristes, ens agrada, i ho fem sovint, ens agrada molt parlar de dret, parlar de drets, i com més en parlem, més ens agrada debatre, més n'aprenem i som més capaços d'aplicar-lo i d'aplicar-lo millor. I com a servidors públics, us volem ajudar i volem participar amb vosaltres en aquesta nova estratègia política, no només en el dia a dia, en l'assessorament jurídic del departament, que en això segur que esteu molt ben coberts amb l'advocada en cap i el seu equip, sinó que, a més, us volem demanar, consellera, que compteu amb nosaltres, com a col·lectiu, per aplicar jurídicament aquesta voluntat transformadora, per ajudar-vos a que la perspectiva de gènere esdevingui un principi rector de tota l'acció pública, que permeti identificar i definir les accions oportunes per eliminar els diferents tipus de discriminacions. I com us podem ajudar? Doncs, en les vessants que ens són més pròpies, en l'assessorament en dret de totes aquelles qüestions que facin referència a les polítiques públiques de gènere, en la defensa dels drets de les dones i d'equitat de gènere, en la defensa de drets fonamentals en qualsevol jurisdicció, en la defensa de les competències de la Generalitat en la legislació i execució d'aquestes polítiques, en la persecució d'aquelles conductes reprovables contra aquests drets, en la garantia pel ple exercici d'aquests drets i la lluita per la no discriminació. I també, quan calgui, a la formació de les servidores i els servidors públics. Per tant, consellera, amb tota la humilitat, el col·lectiu d'advocades i advocats de la Generalitat estarem encantats de poder-vos ajudar en aquesta noble tasca que us ha estat encomanada i ens posem a la vostra disposició. I com que ja he dit abans que ens agrada parlar de dret i de drets i de debatre, avui hem preparat un seminari amb la participació d'uns ponents d'una qualitat excepcional. Les podria presentar explicant el currículum, però crec que no és el més important.
O sigui, no és el més destacable que tenen. Les persones que intervindran avui, les ponents que intervindran avui, el que les caracteritza és la seva obsessió per la justícia, la seva feina constant de qualitat, sense aixecar la veu, per lluitar per l'aplicació del dret com un instrument que fomenta la igualtat i la justícia. Amb la Berta, amb la Montse, per exemple, he tingut l'oportunitat de dialogar en els darrers mesos sobre aquest nou Departament d'Igualtats i Feminismes. I amb dues me'n van parlar amb unes ganes enormes de poder participar i contribuir des de l'àmbit jurídic a la implantació d'aquestes polítiques públiques de gènere. La Berta Bernat, advocada de la Generalitat, ens parlarà de la transversalitat de gènere, expectatives i resultats en la producció i l'aplicació normativa. Després hi haurà una taula rodona amb la Montse Polidura, que coneixeu molt bé, que és advocada de la Generalitat i advocada en cap del Departament, i la Neus Pozzielo, directora executiva de l'Institut Català de les Dones, que ens parlaran de la formulació de polítiques públiques versus realitat jurídica i opcions d'implementació. I en darrer terme, la companya, també advocada de la Generalitat, la Neus Colet, ara directora general de contractació, que ens parlarà de la contractació pública com a eina d'aplicació de les polítiques de gènere. Espero i desitjo, i estic segur, que serà una jornada molt profitosa de coneixement i de debat. I per últim, aquí a l'entrada heu vist tots una estàtua que té una frase gravada de Prat de la Riba, val? Que diu: la força de les nostres idees les mesurarà el temps. Val? Jo estic segur que d'aquí poc temps els ciutadans i ciutadanes d'aquest país, la societat, les administracions, valoraran enormement les idees i la voluntat transformadora que representem, i com va passar en Prat de la Riba fa més de 100 anys, serem pioners també a Catalunya en l'eliminació de tot tipus de discriminacions per raó de gènere. Moltes gràcies. Molt bon dia. Moltes gràcies, director. Moltes gràcies, directora. Moltes gràcies també, moltes gràcies no només per convidar-me a inaugurar aquesta segona sessió del 30è Seminari de Pràctica Jurídica, sinó també per aquesta introducció que ens ubica precisament allà on volíem començar. El govern s'ha plantejat la transformació feminista del país com un eix d'actuació, i per fer-la possible necessitem de la concurrència de tots els departaments per aquesta idea central, que és la transversalitat de les polítiques d'igualtat de gènere. Som un departament de nova creació, però al mateix temps no partim de zero. Partim d'unes estructures existents, l'Institut Català de les Dones, amb qui segurament en la vostra tasca del dia a dia ja heu interactuat algunes vegades, i tenim tota una sèrie d'instruments i d'eines establerts per garantir aquesta transversalitat, que s'han de polir, que s'han de millorar, que s'han de reforçar i que han de quedar ben travades perquè siguin efectives. Venint de l'àmbit acadèmic, li comentava al director que en aquests casos que són sessions formatives, més inevitable, des de l'experiència que tinc, havent fet diferents formacions en transversalitat de gènere, començar amb alguns apunts que tenen un caràcter també introductori a aquesta formació. I m'agradaria explicar-vos l'evolució de les polítiques d'igualtat a través d'una metàfora que sempre sovint per explicar d'on venim i d'on anem. És a dir, el plantejament que estem fent avui en dia de necessitem que aquesta transversalitat de gènere s'implementi de manera efectiva no és nova. De fet, té 30 anys d'història ja. Com comencen, però, les polítiques d'igualtat? Imagineu-vos una casa, i els fonaments de la casa és el compromís polític. No s'ha avançat mai enlloc en les polítiques d'igualtat si abans no s'ha assumit un compromís polític de voler avançar en aquesta direcció. Parlem de polítiques d'igualtat de gènere, però podríem parlar de polítiques d'igualtats en general, drets LGTBI, igualtat de tracte i no discriminació. Aquests fonaments són bàsics. Un cop tenim els fonaments, la primera planta són les normatives que garanteixen la igualtat. Estem parlant de la igualtat formal. Faltaria més que dones i homes no tinguéssim els mateixos drets, deures, possibilitats d'accés, tot això en allò que doncs, són projectes normatius, que són la garantia de drets. Sabem que és insuficient, però
li diem sovint a un grup parlamentari, no? Proclamen 40 vegades un article de la Constitució espanyola, però pel cas podria ser de l'Estatut, i per molt que el proclamem molt fort o molt alt, la igualtat no es fa efectiva per art de màgia. Això és necessari, imprescindible, però sabem que no perquè un document ens digui, no? Que ja no tenim discriminació per accedir a un lloc de feina, per entrar, no? A un club, no? o per poder tenir una titulació universitària, no vol dir que s'hagin acabat les desigualtats. Necessitem una segona planta. Aquesta segona planta també es va construir. Són les polítiques d'acció positiva. Són aquelles que busquen corregir la situació de partida desigual de dones i homes a través de diferents instruments, com poden ser des de les quotes a un tracte diferenciat, no? En l'accés a concursos o en d'altres tipus de convocatòries. L'acció positiva, però, no et resol la desigualtat de fons. És un pegat. Mentre no hem erradicat les causes estructurals que provoquen aquesta desigualtat, posem aquests pegats per corregir. Construïm una tercera planta, perquè aquest edifici encara no ens serveix. I en aquest debat de si calia construir una tercera planta, fa 30 anys, a la quarta conferència de Nacions Unides, quarta conferència de les dones de Nacions Unides, es va decidir que no. I no només Nacions Unides, Nacions Unides, el Consell d'Europa, la Unió Europea, tots els organismes internacionals van decidir que no tenia sentit construir una tercera planta, que el que es feia era contractar un altre despatx d'arquitectes perquè redissenyessin l'edifici sencer i el barri. Amb quina finalitat? Que no es veiessin les polítiques d'igualtat com a sectorials, perquè no hi ha cap llei d'igualtat o cap política pública d'igualtat que s'implementi només des d'un lloc, en aquest cas, que s'implementi només des del Departament d'Igualtat i Feminismes i abans doncs, des de l'Institut Català de les Dones o la Direcció General d'Igualtat del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Cap ni una, té moltes dimensions, té dimensions en l'àmbit del treball, de la justícia, d'interior, de la cultura, d'educació, de qualsevol dels àmbits, no, que treballem com a govern, que són tots, perquè adrecem el conjunt d'àmbits. Ara sí, si em podeu... Carai, l'he tornat a treure, perdoneu, eh? Deixem-lo posar directament. El que us volia posar ara amb alguns exemples que no tenen a veure necessàriament amb polítiques de la Generalitat, és perquè entenguem com, quan actuem sense tenir en compte que homes i dones tenen potencialment necessitats diverses, que tenen un punt de partida diferent, que tenen unes expectatives fins i tot diferents, i que en alguns casos això es pot deure a pures qüestions de tipus biològic, diferències fisiològiques, hormonals. D'altres, en canvi, tindran a veure amb la construcció social del gènere, amb tot allò que s'ha definit al voltant de què són les dones i què són els homes, els rols, els estereotips que se'ns han assignat. Podem deixar la diapositiva sencera? Perquè... Sí, és que quan l'he passat s'ha sortit. Així? Tot. Vale. Mireu la primera notícia que teniu a dalt, a l'esquerra. Tenim tota una sèrie d'estudis que ens indiquen quin és l'impacte d'haver dissenyat productes tecnològics pensat suposadament per un cos que no té gènere, que no té cap característica concreta, però que en el fons sí que s'ha basat en un model de referència que són els homes. Estem parlant d'impactes molt concrets, per exemple, producció de vehicles que en els seus tests de xoc, davant accidents, xocs frontals, han col·locat al seient del conductor un dummy, aquests ninots, que té l'alçada i pes mitjà d'un home. Quin impacte té? Major mortalitat en les dones davant de xocs frontals. Perquè, per exemple, conduïm més agafades al volant, més endavant, perquè en general tenim una alçada més baixa. Majors lesions greus cervicals, perquè l'alçada del seient i el coixinet està pensada també per aquesta alçada concreta. S'ha corregit el cinturó de seguretat, que abans era fixa i per les dones no arribava a cobrir
no? L'impuls que podia suposar un xoc frontal, i per això les dones seguien sortint disparades pel vidre i tenien un risc de mortalitat més elevat. Podem parlar parlant dels vehicles, però si agafem els telèfons, la mitjana dels telèfons és excessivament gran per una mà de dona. I no podem maniobrar el telèfon amb una sola mà, necessitem dues quan volem fer una foto sovint. No, no se'ns aguanta. Això és en l'àmbit d'aquesta tecnologia, però passa també en l'àmbit de tots aquells aparells o instruments de l'àmbit mèdic que treballen en un quiròfan, per exemple. Agafem tot allò que té a veure amb les diagnosis, els tractaments o els efectes adversos dels tractaments en gairebé totes les malalties. Perquè les mostres que s'han tendit a seleccionar, i això fa relativament pocs anys que ja no pot ser així, eren majoritàriament mostres masculines, en animals mascles i després en homes. I tenia una racionalitat econòmica, que és més car fer estudis incloent les dones, perquè com que tenim variació en el cicle menstrual, no serveix agafar qualsevol dona un dia del mes aleatòriament. Hem d'agafar dones que menstruen, dones que no menstruen i en diferents moments del cicle menstrual. Sí, hi ha un cost, però és que el cost d'assumir que els experiments que s'estiguin fent, els assajos clínics que s'estiguin fent en mascles, des dels ratolinets fins després a les segons fases en humans, aquella diagnosi o aquell tractament tindrà el mateix efecte si es menstrua o no es menstrua, o si es tenen altres característiques fisiològiques que suposen un fet diferencial, provoca mortalitat. Ho sabem en el cas dels atacs de cor, però tenim tot un llistat, que ara evidentment no repassaré, de malalties que estan infradiagnosticades o que en el cas de les dones els tractaments no funcionen igual. Per posar un altre exemple, s'ha treballat molt tot allò que està molt estudiat i després regulat, tot allò que té a veure amb la prevenció de riscos laborals amb productes químics. Quin tipus de productes químics? De la indústria química, no? Pensem doncs, en una petroquímica, per exemple, o del sector de la mineria. Però, en canvi, aquells productes químics que són d'ús quotidià, com els de la neteja, com els de les acetones, els pintaungles, aquests no estan estudiats. I aquests aerosols que desprenen, encara no sabem quin impacte tenen ben bé sobre la salut, des de fertilitat a malalties respiratòries, però el que sabem és que aquestes professions on no està estudiat i aquests productes són d'ús quotidià, estan feminitzades. Comencem a tenir diferents sentències del Tribunal de Luxemburg anul·lant normatives dels estats per discriminació indirecta, que succeeix quan s'ha elaborat una norma que no tenia la voluntat explícita de discriminar a les dones, però que el seu efecte acaba sent discriminatori. És el cas, per exemple, de les pensions, no, de l'atur a temps parcial. En aquest cas, el temps parcial, segons si estava distribuït de manera equilibrada durant la setmana, per exemple, 5 hores cada dia, o si es concentraven les hores un parell de dies a la setmana, el volum del subsidi era diferent i era inferior quan estava concentrat en pocs dies a la setmana. Penseu en quins treballs estan concentrats en pocs dies a la setmana. Molts d'ells estan molt feminitzats, sector de les cures, sector de la neteja. Per tant, tot i no haver tingut el legislador la voluntat de discriminar, l'efecte era aquesta discriminació indirecta envers les dones. Us poso tots aquests exemples que direu, què té a veure amb la feina que fem nosaltres. Si sabem identificar que no podem partir d'un subjecte, no? Que no té classe, que no té gènere, que no té orientació sexual, és a dir, que necessitem veure la població en el seu conjunt, el conjunt de necessitats, quan estiguem revisant, quan estiguem donant suport des dels nostres departaments, als projectes normatius, als plans, a les contractacions que facin, tindrem aquesta alarma posada, tindrem aquesta alerta per identificar com o no aquests projectes, aquests plans, estan contribuint a reduir les desigualtats o les estan reforçant. I les estan reforçant simplement per inèrcia, per no haver vist, per no haver pensat que hi pot haver aquest impacte diferencial. Us poso un altre exemple del Consell Executiu de fa un parell de setmanes, tres, i es pot explicar, no és... Presentava el conseller d'Interior i, de fet, han sortit publicades
aquesta setmana les diferències que hi ha en accidents de trànsit i mortalitat entre homes i dones. I deia, el 57% dels conductors són homes i el 43% són conductores, dones. Però el 80% dels accidents de trànsit els provoquen els homes. 9 de cada 10 accidents que conduïen els homes acaben amb mortalitat. En el cas de les dones, això baixa a menys de la meitat. Per què té un impacte? També, quan dissenyem les campanyes de trànsit, per exemple, haurem de tenir en compte a qui ens estem dirigint, perquè la conducció temerària l'estan tenint majoritàriament els homes. Per tant, tot està relacionat. No podem pensar que el que fem des d'un departament no té impacte en el que fan altres departaments o com contribuïm a avançar en aquesta igualtat, que passa per haver transversalitzat la perspectiva de gènere en el nostre dia a dia. La definició de transversalitat de gènere és molt clara, incorporar aquesta reflexió sobre les necessitats, les desigualtats de partida, les diferents expectatives de dones i homes en tots els projectes, en totes les fases, per cadascun dels actors que intervenen en aquests processos, per tant, també des de tota l'àrea jurídica, implementant aquells nous procediments o aquelles transformacions, reorganitzacions que siguin necessàries per dur-les a terme. I com deia, com que som departament nou però no partim de zero, hi ha tota una sèrie d'instruments i organismes ja creats, l'Institut Català de les Dones, comissions interdepartamentals on es poden treballar prèviament els projectes per anar travant la transversalitat des de la concepció, des del disseny inicial d'aquests projectes i els informes d'impacte de gènere per poder també incorporar aquesta transversalitat. No m'aturaré en els instruments perquè després en parleu amb més profunditat, però sí recordar que la transversalitat de gènere s'aplica a totes les fases de les polítiques públiques. En la fase de disseny necessitem ja tenir en compte les estadístiques desagregades per gènere. Insisteixo, no partim de la idea, no hi ha un conductor universal, no hi ha comportaments diferenciats en la conducció per part d'homes i per part de dones. Hem constatat, dic, amb evidència científica, i el Departament de Salut també ho ha treballat així, que hi ha hagut un comportament diferenciat d'homes i dones, per exemple, amb l'utilització de la mascareta, com també n'hi ha un comportament mediambiental. Per tant, les accions que fem des dels departaments hauran de tenir en compte perquè siguin efectives. És que estem parlant d'efectivitat, estem parlant de qualitat i estem parlant d'aconseguir la garantia de drets tenint en compte totes aquestes necessitats diferenciades o comportaments diferenciats perquè són apresos, perquè culturalment i socialment ens han vingut imposats d'una determinada manera i mentre no estiguin erradicats haurem de tenir a totes aquestes circumstàncies. En el disseny, doncs, les estadístiques, els informes d'impacte de gènere, la consulta amb persones expertes en igualtat, en gènere, dels diferents àmbits que estigueu treballant, en la fase de planificació, els pressupostos també en perspectiva de gènere. Poso també un exemple molt ràpid. Quan van venir totes aquestes retallades imposades per l'austeritat, no necessàriament parlo de Catalunya perquè ha sigut una política que s'ha aplicat a diferents països, la reducció en el nombre de dies d'ingrés hospitalari, es pot pensar que és una política eficient pels hospitals perquè genera menys despesa, allibera llits, però el cost d'aquest alliberament, no?, de llits i segueix sent. És un cost social i que acaben assumint bàsicament les dones. Perquè algú, quan li donen l'alta, evidentment li donaran perquè clínicament pot sobreviure sense estar en un hospital, però segurament no sigui autònom o autònoma. No? Necessitarà acompanyament per àpats, per l'autocura de dutxa, de qui s'està fent càrrec de totes aquestes tasques. Per tant, aquella despesa que creiem que podem estalviar en alguns casos de fons públics, vigilem de no estar-lo repercutint en aquesta divisió del treball que encara està instaurada i que, per tant, aquesta decisió estaria reforçant i incrementant les desigualtats. Planificació, doncs, pressupostos en perspectiva de gènere, contractació amb criteris de gènere, indicadors per poder-ne fer el seguiment,
en la fase d'implementació aquesta formació indispensable, els elements de transformació institucional i, evidentment, l'avaluació també en perspectiva de gènere. Acabo, doncs, desitjant-vos una bona jornada de reflexions i d'aprenentatges que obrin noves i més finestres per comprendre les polítiques d'igualtat des d'aquesta perspectiva més àmplia i agrair-vos de nou el vostre compromís per posar a disposició, per poder col·laborar, cooperar amb el gabinet jurídic i amb tot el personal que teniu aquesta expertesa en la transversalització de la perspectiva de gènere al conjunt dels departaments i reiterar també l'oferiment del Departament d'Igualtat per treballar amb totes i tots vosaltres totes aquestes eines, polítiques d'igualtat, els teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies. Aprofito que tenim aquest moment per recordar-vos que, com en l'altra sessió, tenim obert la possibilitat d'enviar preguntes durant tota la jornada i també posteriorment. En el correu electrònic, quan us vau inscriure, ja us l'enviaven, però us el recordo, avui us el diré bé. Si ho poseu directament a la barra del cercador, seria presidencia.gencat.cat/seminari i així tindreu accés a fer les preguntes. I adreçant el correu electrònic, seminari@gabinet-juridic.presidencia@gencat.cat. Com veieu, una adreça molt, molt fàcil. En qualsevol cas, penseu que les preguntes, si les envieu en aquest moment, les farem als ponents, sense dir, òbviament, qui ha fet la pregunta, i aquelles que ens envieu després, com ja haureu vist de l'anterior seminari, els ponents us envien les respostes posteriorment. Hi ha hagut algunes preguntes molt interessants del passat seminari i desenvoluparem alguna mena d'article per penjar-ho a la intranet, que aprofito per dir-ho que l'intranet del gabinet també s'ha actualitzat i podeu trobar diferents aportacions i també un observatori jurídic on es comenten notícies d'interès tant a nivell de jurisprudència com de publicacions recents. Si la Berta ja està preparada, li donaré pas, tot i que... Sí. Per anar al darrere? Sí. Berta, quan vulguis. D'acord. Moltes gràcies, directora. Bé, bon dia a tots. Estic molt agraïda de participar en aquest seminari i de poder compartir amb tots vosaltres reflexions sobre un tema que m'interessa personalment i pel qual em sento concernida com a dona i com a jurista. És per això que també és per mi un honor haver compartit taula, encara que per raons d'agenda hagi hagut de marxar, amb la consellera d'Igualtat i Feminismes. També reitero el meu agraïment junt amb l'agraïment que ha fet el director a la seva presència en el dia d'avui. Bé, l'objecte de la meva intervenció és explicar com s'ha incorporat el principi de transversalitat de gènere, que és, com també ha dit la consellera, concepte clau en l'estratègia actual de lluita contra la discriminació de les dones, en l'ordenament jurídic català, amb especial atenció a la manera com aquest principi s'ha implementat en els processos d'elaboració i d'aplicació de les normes. D'aquí ve l'ús de l'expressió en el meu títol d'expectatives i resultats. Si per expectatives entenem la possibilitat raonable de que passi quelcom, m'interessa explicar quina és la configuració que el nostre ordenament jurídic atorga al principi de transversalitat perquè sigui aplicat en les diverses polítiques públiques, amb el benentès, però que la meva intervenció no abastarà tots els àmbits als quals es pot estendre una política pública, sinó que circumscriurà a l'activitat normativa presa, a l'activitat normativa portada a terme per al disseny d'aquesta política pública. D'aquesta manera podrem tenir una visió aproximada del marc normatiu del qual partim per així valorar amb l'anàlisi de casos pràctics quins han estat els resultats de l'aplicació d'aquest marc normatiu. Per tant, la delimitació de l'objecte de la meva intervenció és clarament intencionada, ja que en posar el focus en la norma pretenc reflexionar i compartir amb vosaltres la reflexió sobre si el dret pot servir per la consecució de la igualtat de dones i homes. Soc conscient que aquest plantejament que us proposo pot causar sorpresa, sobretot perquè hi ha una convicció arrelada en el feminisme que afirma que el dret no respon a les necessitats reals de les dones, sinó a les necessitats que els homes consideren que tenen les dones.
D'aquesta manera s'afirma que les normes jurídiques no són neutres al gènere, concepte que ja la consellera ha avançat en què consisteix, però al qual em referiré jo més endavant, sinó que es diu que les normes jurídiques són cegues al gènere, ja que tant en la seva elaboració com en la seva aplicació estan imbuïdes d'una perspectiva androcèntrica, entesa aquesta com una visió del món que situa l'home en el centre de totes les coses, de tal manera que la mirada masculina és l'única possible, restant per això invisibilitzades les dones i les aportacions que puguin fer. Tot això és comprensible si es té en compte que el dret com a ciència social que és està format per normes que són elaborades i aplicades per persones educades en una societat que, imbuïdes per aquesta perspectiva androcèntrica, estan determinades pels anomenats rols i estereotips de gènere. Els rols són els comportaments que s'esperen d'una persona per raó del seu sexe. Així, un rol tradicionalment masculí és el d'entendre que l'home és aquell que es dedica al treball productiu que li permet guanyar diners, mentre que un rol tradicionalment femení és el que entén que a les dones els hi correspon l'assumpció de les tasques domèstiques i de cura dels nens. Pel que fa als estereotips, són prejudicis o idees preconcebudes sobre les persones per raó dels seus atributs físics. Per exemple, la figura masculina s'acostuma a vincular amb qualitats com la fortalesa, la valentia, la racionalitat, mentre que a la dona se la vincula amb substantius com la fragilitat, la submissió, la dependència. Històricament en trobem exemples d'estereotips presents en les normes jurídiques. Per exemple, abans de la Constitució, he fet aquesta distinció, abans de la Constitució, jo crec que a tothom li sona l'existència de la llicència marital o autorització expressa que necessitava la dona casada per poder obrir un compte corrent o viatjar. I també la tipificació com a delicte d'adulteri només el comès per la dona. Però és que després de la Constitució també en trobem d'exemples de normes jurídiques estereotipades. Per exemple, el Codi Civil espanyol contínuament al·ludeix al bon pare de família com a model de conducta diligent. També el Codi Civil català introdueix l'anomenada exceptio plurium concubentium, que és l'excepció que pot oposar un home en una reclamació de paternitat per acreditar que la dona ha tingut diverses relacions sexuals durant el període de concepció, la qual cosa suposa criminalitzar una actitud promíscua de la dona. També en l'àmbit del dret laboral, tot allò relacionat amb la dona ha tingut sempre caràcter d'excepció dins de la normalitat d'un mercat de treball sustentat en la idea de productivitat que menysté tot allò que té a veure amb la cura de les persones. En l'àmbit del dret tributari, per exemple, ens trobem amb la figura de la tributació conjunta de l'impost de la renda de les persones físiques que pot suposar una desincentivació de la dona per accedir al mercat de treball. I també, per exemple, en el Codi Penal en trobem d'exemples d'estereotips. Per exemple, el delicte de mutilació genital femenina, que malgrat ser un delicte exclusivament del sexe femení, està redactat en masculí. I també crida l'atenció el fet que el delicte de revelació de secrets industrials estigui castigat amb penes de 3 a 5 anys, mentre que el delicte de revelació d'imatges íntimes, el conegut com a sexting, només estigui castigat amb penes de 3 mesos a un any, la qual cosa ens pot portar a fer-nos la pregunta de per què és més greu publicar a internet un secret industrial que la imatge íntima d'una exnòvia. I malauradament penso que aquesta llista podria continuar, la qual cosa evidenciaria la raó de qui afirma que el dret no serveix per la consecució de la igualtat de dones i homes. Tanmateix, però, atès que en aquest seminari estem companys que com a operadors jurídics treballem amb la norma jurídica, crec que estareu d'acord amb mi en què, sens dubte, val la pena apostar per la norma com a instrument de canvi i per la consecució de la igualtat de dones i homes. Sens dubte, com ja s'ha avançat, la incorporació del principi de transversalitat de gènere contribuirà molt a l'assoliment d'aquesta finalitat, però és evident que la norma jurídica per si mateixa, per la funció social que porta i pels atributs amb què compta, com és la força obligatòria del seu mandat i el caràcter sancionador inherent al seu incompliment, que la fan idònia per la consecució d'aquesta finalitat. I passem a continuació ja a l'examen del concepte que és l'eix de la meva intervenció, respecte del qual la consellera, millor que jo segur, ja ens ha contextualitzat quin és l'abast transformador d'aquest principi. Però és evident que, com ja ha avançat la consellera, aquest principi va ser configurat com un concepte revolucionari en el procés de lluita contra la discriminació de les dones, ja que va representar un canvi de paradigma una vegada constatat que els mecanismes de la igualtat formal i de la igualtat d'oportunitats eren insuficients.
Com ja s'ha dit, aquest concepte sorgeix arran de la 4a Conferència Mundial de Nacions Unides de la Dona celebrada a Beijing l'any 1995, que proclama la necessitat d'integrar la perspectiva de gènere amb caràcter principal amb totes les disposicions jurídiques, polítiques, programes i projectes públics per tal d'avaluar l'impacte d'aquella disposició en les dones i els homes i les relacions que s'estableixen entre ells abans de prendre qualsevol decisió. Cal dir, però, que tot el que aquest principi té de concepte revolucionari té també de concepte complex, no només pel seu origen teòric que situa en el moviment feminista, que al seu torn compta amb diverses corrents de pensament, sinó també perquè una adequada comprensió requereix d'uns coneixements interdisciplinaris presents en altres ciències socials, com l'economia, la psicologia o la sociologia, que posen en evidència, més que en cap altre cas, que el dret no es pot permetre pecar d'autosuficiència si vol regular integralment aquest principi. Precisament com a conseqüència d'aquesta complexitat, convé aclarir o convé distingir què s'entén per gènere i què s'entén per sexe. Quant al gènere, el primer que hem de dir és que el gènere no és sexe, ni menys encara sexe femení. Mentre que el sexe fa referència a les diferències biològiques i fisiològiques de les persones, el gènere és una construcció social que fa referència a un conjunt de comportaments culturalment assignats a les persones per raó del seu sexe. Penso que és molt il·lustrativa per entendre aquesta diferència una definició que sorgeix de l'àmbit europeu que afirma que mentre només les dones poden donar llum, que és una diferència determinada biològicament, la biologia no determina qui ha de tenir cura dels nens, que és un comportament sociològicament determinat. Pel que fa a la transversalitat, pot ser entesa de dues maneres, com a enfocament de gènere i com a estratègia política. Com a enfocament de gènere suposa aplicar una nova manera de mirar la realitat. Això també es referia a la consellera quan deia que cal tenir en compte les diferències entre les diferents situacions en què es troben homes i dones i les seves diferents necessitats. A la pràctica, això es coneix com posar-se les ulleres violetes per identificar aquelles situacions discriminatòries o introduir la perspectiva de gènere on no existeix. I de tal manera que una vegada que s'incorporen aquestes ulleres es diu que ja no s'abandona mai aquest enfocament de gènere. I l'estratègia política el que persegueix és incorporar aquest enfocament de gènere a totes les polítiques públiques a través del dret. Cal tenir present, però, que la transversalitat de gènere no substitueix, sinó que complementa les polítiques específiques adreçades a les dones mitjançant les anomenades accions positives, de les quals serien un exemple paradigmàtic les quotes, i per això es parla d'estratègia dual. En definitiva, el concepte o el principi de transversalitat de gènere comporta assumir que una legislació en perspectiva de gènere no és una legislació pensada només en les dones, sinó és una legislació que té en compte les dones i els homes i la seva diferent situació de partida, ja que a la pràctica, si es tracta igual a qui parteix d'una situació desigual, es reprodueix la desigualtat. Per això la idea clau és entendre que aquest principi no garanteix un accés igual a tots els drets, sinó repensar el contingut, anar, com també es deia abans, anar a l'estructura. I per il·lustrar millor en què consisteix aquest principi i quin és el seu abast transformador, penso que pot ser útil il·lustrar-ho amb dos exemples de què representa la seva aplicació en dues polítiques diferents. Per una banda, en el cas de l'àmbit laboral, la introducció de la perspectiva de gènere suposa acceptar que no és suficient en garantir que les dones poden treballar en el mercat laboral igual que els homes si no es modifica el fet que fins a data d'avui són les dones les que assumeixen la major part de les tasques domèstiques i de cura dels nens. I també l'àmbit de la política de seguretat ciutadana penso que és un bon exemple, perquè la introducció de la perspectiva de gènere en aquesta política pública suposa acceptar que no és suficient amb la prevenció de crims contra la propietat, que seria el paradigma tradicional de les polítiques de seguretat, sinó que és necessari prendre en consideració la percepció subjectiva d'inseguretat de les dones que limita la seva llibertat de circulació o modifica els seus hàbits per por a patir una agressió sexual. Pensem,
Per exemple, quantes dones decideixen no sortir de nit, no transitar per determinats carrers, modificar la seva forma de vestir o fins i tot dependre de terceres persones per poder sortir, terceres persones que normalment són homes. També la introducció de la perspectiva de gènere en les polítiques de seguretat ciutadana comporta prendre en consideració no només els espais públics, sinó també els espais privats, tradicionalment considerats com a segurs, però que en el cas de les dones poden esdevenir escenaris de violència contra elles. I finalment també faig aquí al·lusió a que aquest concepte, aquest principi de transversalitat de gènere, és una traducció d'un neologisme anglès que potser vosaltres coneixeu, que es diu gender mainstreaming, i que això comporta que haguem de matisar perquè la seva traducció al nostre idioma es diu que no acaba d'incorporar el significat de corrent principal que té el terme mainstreaming, de tal manera que en haver-se traduït el nostre idioma simplement com a incorporació, això comporta una diferència de matís rellevant, perquè la incorporació pot finalment ser una incorporació de tipus formal, mentre que el terme mainstreaming posa la incidència, com també s'ha posat aquí de manifest, en el caràcter essencial de la transversalitat de gènere. I dit això, passem ja a examinar, com us deia, com s'ha incorporat aquest principi a l'ordenament jurídic català, amb l'enumeració d'una sèrie de lleis que els que ens dediquem a això és una mica el que ens agrada saber, quin és el marc normatiu del qual partim. Bé, doncs la primera llei catalana que va incorporar el principi de transversalitat de gènere va ser la llei 4/2001 de 9 d'abril, que va modificar l'article 63.2 de la llei 1389, en virtut de la qual es va introduir l'obligatorietat d'incorporar l'avaluació d'impacte en totes les polítiques públiques de la Generalitat. Aquesta llei va ser pionera perquè en el nostre país, perquè la llei homònima d'àmbit estatal no es va publicar fins a l'any 2003, que va ser la llei 30/2003. Posteriorment, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 2006 desenvolupa en profunditat la igualtat de gènere, tot aprofundint en la regulació dels drets de les dones i de les seves garanties, i també establint la necessitat d'implementar la perspectiva de gènere en totes les polítiques públiques. L'Estatut, recordem, atorga a la Generalitat de Catalunya en l'article 153 competència exclusiva en matèria de polítiques de gènere, i sobre la base d'aquesta competència pot resultar interessant la sentència del Tribunal Constitucional de 22 de setembre de 2016 que va declarar la inconstitucionalitat de la part de la Llei Catalana d'Igualtat relativa a l'àmbit laboral per reiterar previsions de la llei estatal, i en aquesta sentència el Tribunal Constitucional ve a dir que la matèria de polítiques de gènere no és un títol atributiu de competències i, per tant, el legislador autonòmic només pot establir o adoptar mesures en matèria d'igualtat de gènere si afecten a sectors o matèries concretes on té competència substantiva. Bé, una altra norma del nostre ordenament que incorpora el principi de transversalitat de gènere és la per tots coneguda llei 5/2008 de 24 d'abril del dret de les dones a erradicar la violència masclista. La incorporació d'aquest principi de transversalitat de gènere es fa palès ja amb el mateix títol de la llei, que suposa una aposta per un concepte global de violència enfront del concepte emprat per la llei orgànica 1/2004 de mesures integrals contra la violència de gènere, que circunscriu el seu àmbit a la violència contra les dones i els menors en l'àmbit familiar. Per contra, com deia, la llei 5/2008 contempla una pluralitat de formes de violència, a més de la violència en l'àmbit de la parella, la violència familiar, també la violència en el treball, amb l'assetjament sexual, que té més un component sexual, i assetjament per raó de sexe, que atén més a la condició de la dona, també els supòsits de violència comunitària. Així mateix, aquesta llei va ser modificada recentment per la llei 17/2020, que va introduir noves formes de violència, com la violència digital, la violència obstètrica, la violència vicària, que és la que s'infringeix contra els fills per causar un dany psicològic major a la mare, i la violència de segon ordre, que és la que es comet contra les persones que donen suport a les víctimes de violència de gènere. També aquesta llei va introduir la definició de consentiment sexual, una nova definició de consentiment sexual que requereix una declaració de voluntat expressa. Cal dir que aquesta definició de consentiment sexual ha estat objecte d'impugnació davant del Tribunal Constitucional, havent estat admès aquest recurs el mes de maig passat. I ja finalment arribem
A la llei 17-2015, de 21 de juliol, d'igualtat efectiva de les dones i homes, que, segons la seva exposició de motius, completa la normativa relativa a la paritat i s'emmarca com a norma específica complementària de la Llei Orgànica d'Igualtat. Aquesta llei forma part de les anomenades normes de dret antidiscriminatori que tenen, com es diu, un caràcter holístic. La importància que el legislador dona al principi de transversalitat de gènere en aquesta llei es palesa ja en una primera lectura, ja que aquest principi apareix tant en l'exposició de motius com en l'article 3.1, que enumera els principis d'actuació dels poders públics, i el principi de transversalitat de gènere s'anuncia com a primer principi d'actuació en uns termes que ens recorden a la formulació feta en la Quarta Conferència Mundial de les Dones de Nacions Unides. La Llei d'Igualtat regula o identifica les diferents polítiques públiques on s'ha d'implementar aquest principi de transversalitat, que va des de l'àmbit de l'urbanisme, mobilitat, habitatge, cultura, educació, coneixement, participació política, social, entre d'altres. També regula les estructures per portar a terme aquesta transversalitat, on evidentment per raons temporals no existeix el Departament d'Igualtat i Feminismes, però es dona un gran protagonisme a l'Institut Català de les Dones o altres òrgans consultius com el Consell Nacional de les Dones de Catalunya, i també regula els mecanismes per implementar la transversalitat de gènere, com són els plans, dels que es parlarà més endavant, i també els informes d'impacte normatiu, que serien el mecanisme per incorporar la transversalitat de gènere a l'activitat normativa. Malgrat la rellevància que poden tenir aquest instrument, el cert és que la regulació continguda a la llei és molt parca, perquè només trobem l'article 5.n que esmenta aquests informes dient que han d'incloure la diversitat de les dones i les mesures correctores, i la disposició addicional primera que encomana a l'Institut Català de les Dones la realització d'aquest informe. Però més enllà d'aquestes previsions no hi ha cap altre article que refereixi a aquests informes. Si acudim a la llei 13-2008 de Presidència de la Generalitat i del Govern i a la llei 26-2010 de Règim Jurídic de les Administracions Públiques de Catalunya, que contemplen aquest informe amb caràcter preceptiu però mai vinculant com a part integrant de la memòria d'avaluació d'impacte, també ens trobem que no hi ha o no està regulada ni la definició d'aquests informes ni quina ha de ser la seva estructura. És per això que l'Institut Català de les Dones va elaborar una guia l'any 2005 on, d'una banda, defineix aquests informes com una tècnica d'avaluació prospectiva de les normes, entesa com una anàlisi i avaluació ex ante de la norma per tal d'avaluar si afectarà a les dones de manera diferent que als homes, amb l'objectiu d'eliminar els possibles efectes discriminatoris i garantir la igualtat entre dones i homes. Quan a l'estructura d'aquests informes, els que esteu potser més familiaritzats amb la tramitació de les normes, segur que teniu present quina és aquesta estructura. Bàsicament es distingeixen dues parts: una, la relativa a la revisió del llenguatge per tal d'evitar un ús sexista o estereotipat del llenguatge, que suposa, per exemple, proscriure l'ús del masculí amb valor genèric. En aquest sentit, hi ha una guia que pot resultar molt útil dins de l'àmbit de la Generalitat de l'any 2011. I després, l'altra part és la revisió de la part dispositiva de la proposta, que al seu torn compta amb diverses fases. Una fase preliminar té per objecte la recollida i obtenció de la informació disponible sobre la situació de dones i homes en el sector que es vol regular la norma. Per a la recollida d'aquesta informació resulten molt útils els anomenats indicadors de gènere, que poden ser de tipus quantitatiu, referents a dades estadístiques desagregades per sexes, o de tipus qualitatiu, relatiu a la percepció d'homes i dones en relació a aquella situació que es vol regular. Una vegada obtinguda aquesta informació, es passa a analitzar l'impacte que la disposició projectada tindria en aquell sector de la realitat per avaluar si resulta o no pertinent fer l'avaluació d'impacte de gènere. I a cas que sigui així, es farà l'avaluació d'impacte i, finalment,
s'adoptaran unes conclusions amb unes recomanacions. Si el projecte normatiu que s'impulsa té rang de llei, en aquest sentit pot resultar molt útil també una guia per la incorporació de la perspectiva de gènere en el treball parlamentari, que va ser publicada el mes de maig de 2021 i de la qual va ser coordinadora l'honorable consellera d'Igualtat i Feminisme. Segurament va ser de les darreres tasques abans d'assumir l'honor de formar part del govern de la Generalitat. Aquesta guia és molt extensa, també identifica quines fases s'han de seguir per incorporar la perspectiva de gènere en una norma, també fa al·lusions a la incorporació de la perspectiva de gènere a la llei de pressupostos, té una finalitat didàctica perquè incorpora un exemple de modificació d'una llei en perspectiva de gènere com és la llei d'universitats, introdueix també un tema que a mi em sembla interessant, que és la necessitat de garantir la participació en la tramitació del projecte normatiu de persones i entitats amb expertesa de gènere per garantir realment que aquell projecte reflecteixi totes les necessitats i preocupacions dels grups socials que puguin resultar afectats per aquesta norma. I aquest apunt em fa reflexionar sobre si la incorporació de la transversalitat de gènere a l'activitat normativa es pot portar a terme no només a través dels informes d'impacte, sinó també, per exemple, a través dels mecanismes de participació ciutadana previstos a les lleis de procediment, com pot ser l'audiència, l'informació pública, però també penso sobretot en la idoneïtat de la consulta pública prèvia que va ser introduïda per la llei 39/2015 i que actualment es troba regulada a l'article 66 bis de la llei 26/2010 com a conseqüència de la sentència del Tribunal Constitucional 55/2018. En aquest sentit, he consultat en preparar aquesta intervenció al portal de participació ciutadana, que és el web on es fan públiques les consultes públiques que estan en tràmit i respecte dels projectes de base general, com podia ser que vaig trobar a l'atzar, l'avantprojecte de llei de turisme, no hi vaig veure cap participació en perspectiva de gènere. Sí, en canvi, per normes més específiques, com per exemple el decret per la regulació del Consell Nacional de les Dones de Catalunya. Aquest portal enumera fins a 60 consells de participació que es configuren com a espais d'interlocució entre l'administració i els ciutadans i en la seva major part acostumen a ser òrgans col·legiats de l'administració de caràcter consultiu. I això em porta també a reflexionar sobre la necessitat de que aquests òrgans que també participen en aquesta fase preliminar de la tramitació de la norma haurien de respectar també el principi de representació paritària dels òrgans col·legiats que preveu també la Llei Catalana d'Igualtat en el seu article 12, que malgrat la seva formulació en termes imperatius o preceptius, el cert és que la pràctica costa de que es compleixi. Bé, finalment també faig un apunt a la guia de transversalitat en els processos participatius de l'any 2020, que té un abast molt més ampli que els processos de tramitació normativa, però que també pot esdevenir una eina útil a l'hora d'incorporar la transversalitat de gènere a l'activitat normativa. I amb això ja tenim una visió aproximada, doncs, espero, del marc normatiu del qual partim i podem ja passar a valorar quins han estat els resultats de la incorporació del principi de transversalitat de gènere en el nostre ordenament jurídic en els processos d'elaboració i d'aplicació de les normes. Pel que fa al procés d'elaboració de les normes, m'interessa copsar quin ha estat el sentit dels informes que ha elaborat l'Institut Català de les Dones en relació amb els projectes normatius que s'han impulsat en els darrers anys per valorar quin ha estat l'impacte de gènere. En aquest sentit, aquesta informació es troba disponible en uns informes que publica anualment l'Institut Català de les Dones, que són els informes de transversalització de gènere, que aglutina, millor dit, els informes que emeten cada departament. I la informació disponible que he trobat és la que abasta els períodes 2014-2019. I d'aquesta informació se'n poden extreure les següents conclusions. Si atenem l'any 2019, l'Institut fa una valoració molt positiva, on aquí la directora de l'Institut potser després ens podrà completar millor aquesta informació, perquè les dades disponibles al públic són les que són, però bueno, el que jo he vist és que l'any 2019 la valoració que va fer l'Institut va ser molt positiva, perquè dels 175 informes que va emetre, 142 van ser favorables. Aquesta tendència, aquesta valoració positiva, contrasta amb els primers anys d'anàlisi disponibles, on l'Institut es lamentava de que no arribaven a
a la seva seu tots els projectes normatius per ser informats. També en aquests informes l'Institut es fa ressò de les raons aduïdes pels departaments per no incorporar les recomanacions, si bé també es lamenta que moltes vegades no li arriba el retorn de per què no s'incorporen les recomanacions. Aquestes raons bàsicament es refereixen a la incapacitat d'assumir l'augment de costos que moltes vegades representen les recomanacions formulades. Bé, i també m'interessa els efectes d'analitzar quina ha estat l'aplicació del principi de transversalitat en el procés d'elaboració de les normes. Evidentment, atesa la meva adscripció a la Direcció General d'Assumptes Contenciosos, doncs m'interessa evidentment examinar o compartir amb vosaltres alguns pronunciaments jurisprudencials relatius a l'omissió, relatius, millor dit, a les conseqüències de l'omissió o insuficiència de l'informe d'impacte de gènere. Bé, amb caràcter general, els tribunals es mostren reticents a anul·lar una disposició general per omissió de l'informe d'impacte i prefereixen analitzar el contingut material de la disposició per verificar si per raó d'aquest contingut calia o no fer un informe d'avaluació d'impacte. Això és el que va passar amb la sentència que us esmento, la del Tribunal Suprem de 16 de juliol de 2012, que va resoldre un recurs contra un decret de traspassos a favor de la Generalitat en matèria de funció pública inspectora de la Inspecció de Treball, i el Tribunal Suprem va concloure que no era necessari l'informe d'impacte de gènere atès el caràcter organitzatiu de la disposició. Per contra, una sentència posterior que no he esmentat a la meva presentació, però que és la sentència de 16 d'abril de 2013, en aquest cas el Tribunal va resoldre un recurs on s'impugnava un ordre ministerial que regulava l'atorgament de subvencions per polítiques actives d'ocupació, i en aquest cas sí que el Tribunal va considerar que l'omissió de l'informe d'impacte de gènere tenia transcendència invalidant, atesa la importància des del punt de vista de la igualtat de les dones que tenen les polítiques actives d'ocupació en tant que estan adreçades a augmentar la taxa d'ocupació femenina i enfortir la formació de les dones. També trobem molts pronunciaments relatius a l'omissió de l'impacte de gènere en les sentències que resolen recursos contra instruments de planejament urbanístic, que recordem tenen naturalesa de disposició general. Jo he seleccionat dues sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que arriben a conseqüències diferents. Una, que és la d'11 de novembre de 2020, que resol un recurs contra un pla especial urbanístic d'usos del districte de Ciutat Vella de Barcelona. En aquest cas, el Tribunal arriba a la conclusió, davant l'al·legació de l'actora de que no hi havia informe d'impacte de gènere, arriba a la conclusió de que la memòria sí que fa una anàlisi de quina és aquesta perspectiva de gènere, i a més en aquest cas hi havia hagut una participació paritària del 50%. També el Tribunal Superior de Justícia posa molt èmfasi en el fet que la part actora no havia, o millor dit, havia incomplert la càrrega de la prova que li corresponia. Per contra, ens trobem una altra sentència, que és la de 22 d'octubre de 2021, que en aquest cas el Tribunal estima un recurs contra una modificació puntual d'un pla general metropolità que pretenia la implantació d'un supermercat. En aquest cas, el Tribunal Superior de Justícia, si bé admet que la modificació urbanística responia a un interès purament privat, afirma també que això no exclou que aquest interès privat pugui coexistir amb interessos públics de perspectiva de gènere que calia identificar en la memòria. En aquest cas, em consta, pels meus companys d'urbanisme, que es va intentar justificar, i així constava l'expedient, que s'havia fet una anàlisi de la perspectiva de gènere en l'estudi de mobilitat, però el Tribunal Superior de Justícia no va acollir aquesta al·legació. I potser no la va acollir perquè va estar influït per la nova tendència que en aquesta matèria, diguem-ne, ha iniciat el Tribunal Suprem amb dues sentències de 10 de desembre de 2018 i 21 d'octubre de 2020, on diguem-ne que el Tribunal Suprem dona per superat el debat de si és o no necessari en la tramitació d'un planejament urbanístic l'existència d'un informe d'impacte de gènere, i passa, diguem-ne, a una altra dimensió, tot afirmant que el principi d'igualtat de tracte esdevé un nou principi o un principi rector del nou urbanisme. De tal manera que amb això el que fa el Tribunal Suprem és obrir la porta a la impugnació judicial de plans per no
per incomplir el mandat derivat d'aquest principi i, per tant, possibilitar també el control judicial. Evidentment, pels que ens dediquem a recursos, la qüestió de comprovar tant si el pla compleix aquest principi com si el deixa de complir, evidentment, la dificultat està servida. Bé, passem a continuació a examinar també com s'ha incorporat el principi de transversalitat de gènere en el procés d'aplicació de les normes. Això comporta fer al·lusió al fenomen de jutjar amb perspectiva de gènere, que suposa un enfocament global i contextualitzat d'un conflicte jurídic per aplicar o per aconseguir una justícia equitativa. En definitiva, potser esteu familiaritzats ja amb aquesta nova metodologia judicial, que suposa deixar de banda criteris d'interpretació tradicionals com una interpretació literal, automàtica o formal de la norma, per passar a aplicar criteris de comparació hipotètica que suposen o que tenen per objecte verificar si en una situació concreta un home hauria estat tractat de la mateixa manera que ho ha estat una dona. El cert és que la perspectiva de gènere cada vegada més s'està veient en els diferents ordres jurisdiccionals, però on té més presència, on ha tingut més presència fins a la data, és a l'ordre penal i en l'ordre social. En l'ordre penal s'ha utilitzat aquesta expressió de perspectiva de gènere per precisar la circumstància de traïdoria i per precisar també l'abast de l'agreujant de gènere. Jo aquí us incorporo una sèrie de sentències, però heu de saber que quan es pengi tota la documentació relativa al seminari d'avui, també he facilitat una carpeta on es contenen totes les sentències que esmentaré al llarg del que queda d'intervenció per si algú està interessat. Bé, llavors, en l'ordre penal he destacat les següents sentències. La primera sentència que esmenta la perspectiva de gènere és la sentència del Tribunal Suprem de la Sala Segona de 24 de maig de 2018, que va condemnar per intent d'assassinat en lloc d'homicidi a un home que va donar, va etzibar, millor dit, 8 ganivetades a la seva dona en presència de la seva filla per apreciar traïdoria en l'agressor davant la nul·la capacitat de defensa de la víctima. Aquesta sentència és interessant perquè descriu de manera detallada per què el tribunal arriba a la conclusió de que la víctima no tenia cap capacitat de defensa, ja sigui per el caràcter sorpressiu de l'agressió, ja sigui per l'agressivitat emprada en l'agressió. Evidentment, davant de 8 ganivetades, el Tribunal Suprem arriba a dir que no hi ha ésser humà que ho pugui suportar, i també sobretot el fet de que aquesta agressió es va cometre davant de la filla de la víctima, fet que va augmentar la sensació de por de la dona en tema que aquella mateixa agressivitat emprada contra ella es pogués utilitzar també contra la filla. També tenim la sentència del Tribunal Suprem de 19 de novembre de 2018 que va declarar que l'agreujant de gènere s'ha d'aplicar en tots els casos en què s'actuï contra una dona pel mer fet de ser-ho, encara que no existeixi relació entre l'autor i la víctima del delicte. També tenim la sentència de 20 de desembre de 2018 que va declarar que en els casos d'agressió recíproca entre home i dona no és necessari exigir un ànim de dominació o masclisme per apreciar l'existència objectiva de maltractament. També la perspectiva de gènere s'utilitza sovint en els processos de violència masclista per valorar les conductes per tal d'evitar l'ús d'estereotips, com per exemple negar que existeixi violència masclista pel fet de que la dona manté la convivència amb l'home, o pel fet de no haver retirat denúncies, o pel fet de no haver demanat ajuda. Per contra, a vegades aquesta perspectiva de gènere ha faltat amb sentències conegudes com per exemple la del cas de la minifaldilla, que va absoldre un acusat d'amenaces per la forma de vestir de la dona, o també la tristament coneguda sentència del cas de la manada. Bé, finalment hem de tenir en compte, hem de recordar que en els processos de violència masclista la nostra llei 5/2008 habilita l'administració de la Generalitat... Ai, perdoneu, m'havies d'haver avisat. Perdoneu, bueno, aquí estan les sentències que he esmentat, perdoneu, de l'ordre jurisdiccional penal, que també tindreu disponibles, i també la transparència, perdoneu. I després, bueno, el que volia, per acabar, un apunt en els processos de violència masclista, recordar que l'administració de la Generalitat està habilitada per la llei 5/2008 per personar-se com a acusació popular en aquests processos en casos de mort o lesions greus de la dona en la forma i circumstàncies previstes a la llei d'enjudiciament criminal.
Cal sempre consentiment, sempre que sigui possible, el consentiment de la dona o familiars, i cal dir també que aquesta és una possibilitat que està prevista en altres lleis autonòmiques i que compta més amb l'aval del Tribunal Constitucional, que amb les dues sentències que esmento, on es va atorgar l'empara a altres governs autonòmics, com la Generalitat Valenciana i el Govern de Cantàbria, a qui se'ls havia negat la possibilitat de personar-se com a acusació popular en un procés de violència masclista, malgrat existir una norma autonòmica habilitant. El Tribunal Constitucional, en aquest cas, ve a dir la raó per què es negava la personació era perquè s'entenia que l'interès públic o l'interès general que es perseguia en la personació ja el complia la personació del Ministeri Fiscal. I en aquest sentit, el Tribunal Constitucional ve a dir que si hi ha una norma habilitant, o sigui, sense entrar en l'oportunitat de l'habilitació legal, si existeix aquesta norma, doncs els jutges l'han d'aplicar i no poden inaplicar-la. Bé, pel que fa a l'ordre social, trobem molts pronunciaments que apliquen la perspectiva de gènere en l'àmbit de les prestacions de la Seguretat Social. Pel que fa, jo, d'aquestes sentències que us esmento, destacaré ara les següents. Per una banda, la sentència de 6 de febrer de 2020, que va declarar que el període en el que l'actora havia realitzat el servei social de la dona havia de ser computat als efectes d'acreditar el període mínim de cotització per accedir a la jubilació anticipada. Pronunciament rellevant perquè fins aleshores només s'admetia per al còmput d'aquest període el temps dedicat al servei militar obligatori i la prestació social substitutòria. També tenim la sentència de 10 de març de 2020, on el tribunal resol un conflicte col·lectiu plantejat perquè una empresa només permetia demanar reducció de jornada per gaudir d'un permís de lactància una vegada expirat la durada del permís de maternitat, la qual cosa impedia que els homes poguessin demanar aquest permís perquè aleshores el permís de paternitat tenia una durada inferior al permís de maternitat. També està la sentència de 2 de juliol de 2020 que aborda la qualificació que ha de rebre des del punt de vista de la Seguretat Social les lesions o seqüeles produïdes durant el transcurs del part d'una treballadora que com a conseqüència d'aquestes lesions veu disminuïda la seva capacitat de treballar. En aquest cas, el Tribunal Suprem afirma que, malgrat que, o sigui, que ni l'embaràs ni el part són una malaltia i que encara que el part es desenvolupi en un entorn hospitalari, això no el converteix en una amenaça patològica per la salut, sinó que és una realitat incontrovertible de la dona, i per això conclou que en aquest cas la pensió que havia de rebre la dona no es podia reduir com si podria cas que la contingència fos qualificada com a malaltia. Finalment, m'ha semblat interessant també fer esment a alguns pronunciaments del Tribunal Constitucional i com ha incorporat la perspectiva de gènere en la seva jurisprudència. D'entrada, hem de reconèixer sense cap mena de dubte la gran tasca portada a terme pel Tribunal Constitucional en la delimitació de les nocions de discriminació directa, indirecta i acció positiva. Per exemple, la sentència 182... La sentència 182/2005 declara que era discriminació directa el tracte desfavorable atorgat a una dona que havia estat relegada professionalment per una condició exclusivament femenina, com era el fet d'haver-se quedat embarassada en un període de 5 anys 3 vegades. Després, la sentència també 145/1991 va introduir també la diferència entre discriminació directa i indirecta, de la que també n'ha parlat la consellera, per acabar dient que era un supòsit de discriminació directa tractar de manera desigual efectes retributius considerant, millor dit, que efectes retributius era diferent un treball realitzat per dones, com era la tasca de neteja, i un treball realitzat per homes, com era la tasca de vigilància o manteniment, quan amb dues tasques tenien la mateixa durada, atenció i esforç. També el Tribunal Constitucional ha distingit entre mesures promotores de la igualtat i mesures paternalistes que, emparades amb la finalitat de protegir la dona, sobretot en l'àmbit laboral, han acabat per consolidar estereotips sexistes com la menor força física de les dones o la major vocació cap a les tasques familiars. Us esmento, entre d'altres, per exemple, les sentències
216/1991 o 229/1992, que van declarar que era discriminatori la prohibició de les dones d'accedir a l'Acadèmia General de l'Aire o d'accedir al treball a l'interior de les mines, i també és interessant la sentència 207/1987, que va considerar que era discriminatori que els auxiliars de vol homes no poguessin accedir a la jubilació anticipada a una edat com si podien les dones. La diferència de tracte estava justificada en que les dones a una determinada edat ja no tenen la presència física atractiva requerida, segons es deia, per ser auxiliar de vol. I el Tribunal Constitucional va dir, evidentment, que per ser auxiliar de vol no calia tenir una presència atractiva, sinó portar a terme unes funcions objectives amb independència de que se sigui home o dona. També tenim altres referències, com la sentència 59/2008, que va confirmar la constitucionalitat de les mesures introduïdes per la Llei Orgànica 1/2004 de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, que recordeu va modificar l'article 153 del Codi Penal i va introduir una pena diferent segons el sexe de l'autor del delicte de maltractament ocasional. En aquest cas, el tribunal va considerar justificada aquesta diferència per la finalitat legítima d'eliminar aquesta xacra. Després, la sentència 12/2008, que va també confirmar la constitucionalitat de la parificació de les llistes electorals introduïda per la Llei Orgànica d'Igualtat sense que aquesta mesura vulneri la llibertat ideològica dels partits polítics. Bé, aquestes serien, diguem-ne, les sentències que podríem qualificar que han fet una aplicació de la perspectiva de gènere, però malauradament en trobem exemples on aquesta perspectiva de gènere sembla que no s'aplica del tot correctament. Una és una sentència de 18 de juliol de 2019 que es va pronunciar sobre el dret dels menors transsexuals a canviar en el registre el sexe amb el que havien estat inscrits en néixer perquè no es corresponia amb el sexe amb el que s'identifiquen. En aquest cas, sembla, per als autors que han estudiat amb deteniment aquesta sentència, atesa també la complexitat del tema de la transsexualitat, que el Tribunal Constitucional no acaba de tenir clara la delimitació entre les nocions de sexe i de gènere. També he destacat una interlocutòria de l'any 2018 que va denegar l'empara d'una dona magistrada que se li havia denegat la possibilitat de presidir un Tribunal Superior de Justícia. En aquest cas, la manca de perspectiva de gènere es posa de manifest amb la mateixa forma que adopta la resolució del Tribunal Constitucional, que és una interlocutòria, en comptes d'una sentència, una interlocutòria però que té una extensió de quasi 100 folis, és a dir, una extensió superior fins i tot a sentències que tracten sobre el fons, però que tot i així, en ser una interlocutòria d'inadmissió, doncs va impedir, diguem-ne, que el Tribunal Constitucional justifiqués perquè entenia que en aquest cas no existia una discriminació, la qual cosa també és un símptoma potser d'una desafecció del Tribunal cap a un problema que pot, diguem-ne, preocupar quasi la meitat dels integrants de la carrera judicial, com és l'accés als llocs superiors de la cúpula del poder judicial. I finalment també he volgut esmentar unes sentències de l'any 2018 i 2019 on el Tribunal Constitucional va dir que no era discriminatòria la diferència entre la durada dels permisos de paternitat i maternitat perquè tenien a finalitats diferents. Aquesta doctrina ja es pot considerar superada amb la reforma legal del 2019 que va equiparar en la durada d'ambdós permisos introduint la noció de corresponsabilitat. Bé, espero que aquest recorregut us hagi agradat i amb això penso que ja estem en condicions de formular unes conclusions que poden potser donar lloc a l'inici d'un debat. I és que si a l'inici de la meva intervenció em plantejava si la norma jurídica pot servir com a eina per aconseguir la igualtat efectiva de dones i homes, jo crec, no sé si estareu d'acord amb mi, que podem concloure o podem donar una resposta positiva, atesos els termes en què s'ha incorporat el principi de transversalitat de gènere en el nostre ordenament. Hem vist també que l'Institut Català de les Dones fa una valoració positiva d'aquesta incorporació a la nostra normativa i també hem vist que els tribunals cada vegada més apliquen aquest principi com a cànon d'interpretació per aconseguir una justícia equitativa. Ara bé, aquesta valoració positiva no ens ha de portar a un fals triomfalisme sobre el nostre grau de satisfacció envers el principi de transversalitat de gènere, ja que els informes d'impacte són una eina
necessària i útil per incorporar la transversalitat de gènere, però em temo que no són suficients si no volem reduir, d'això també en parlava la consellera, no? Si no volem reduir la finalitat transformadora d'aquest principi a un mer tràmit burocràtic i formal com és incorporar un informe dins d'un expedient. És per això que, perquè aquests informes siguin útils, jo crec que calen altres elements. Cal sensibilització cap a les necessitats reals de les dones com a subjectes de drets i no com a objectes problematitzats. Cal també formació, cal també compromís polític. D'això també, afortunadament, s'ha referit també la consellera. Precisament aquest compromís per reconduir aquella norma que incorpora una avaluació d'impacte a favor d'una realitat, a favor de la igualtat. De totes maneres, també ha estat esmentat abans, cal tenir en compte que la crisi financera del 2008 i les consegüents polítiques d'austeritat que es van portar a terme amb posterioritat van impactar molt negativament en les polítiques d'igualtat de gènere. Així mateix, a l'inici de la meva intervenció defensava la norma jurídica com a eina per aconseguir la igualtat, el cert és que el context actual de governança, entès com a forma de govern obert i democràtic i transparent, ha afeblit l'aplicació efectiva d'aquest principi perquè la regulació per normes s'ha vist substituïda per la proliferació de guies o de codis de bona conducta o cartes de serveis, la qual cosa ha provocat que problemes polítics de primer ordre, com és les polítiques d'igualtat de gènere, hagin passat a ser problemes de caire tècnic o gerencial. També quan defensava la idoneïtat de la norma com a instrument per la consecució de la igualtat, al·ludia al caràcter sancionador inherent al seu incompliment. En aquest sentit, crida l'atenció que el règim sancionador contemplat per la llei d'igualtat només tipifica infraccions comeses per particulars, quan paradoxalment l'àmbit d'aplicació de la llei s'estén a tots els poders públics. He consultat el pla normatiu per al Govern de la Generalitat previst per al 2021-2023, que va ser aprovat ara el mes d'octubre passat, i he comprovat que està previst revisar el règim sancionador de la Llei d'Igualtat. Desconec el contingut d'aquesta reforma, però m'atreveixo a suggerir amb tota humilitat que potser fora bo prendre com a model a la llei de transparència, que sí contempla la possibilitat d'imposar sancions als alts càrrecs i personal per incompliment de les obligacions de transparència. I finalment, no puc acabar la meva intervenció sense fer referència a l'impacte de la crisi derivada de la pandèmia de la Covid-19 en l'assoliment de la igualtat de dones i homes. Els efectes d'aquest impacte s'han fet sentir, malauradament, en tots els àmbits de la vida, però especialment el sanitari, l'econòmic i social, i alhora han posat en evidència la centralitat de la cura de la vida com a valor fonamental de la nostra societat. Són les dones les que majoritàriament han assumit el pes d'aquestes cures, tal com demostra també un estudi de la Universitat de València sobre els efectes de la conciliació en el confinament, que posa de manifest o acredita que la major part de les tasques domèstiques les van continuar assumint les dones qui, malgrat el teletreball, van assumir la càrrega d'una doble o triple jornada de feina fent de mestres dels seus fills en edat escolar o fins i tot treballant de nit o matinada per aprofitar les hores de silenci i concentració quan la feina així ho requeria. Per tant, com a conseqüència d'això, és evident que la pandèmia del Covid-19 ha afectat a les dones i homes de manera diferent i, malauradament, ha tornat a posar les dones en una situació de desigualtat respecte dels homes. Tanmateix, però, penso sincerament que hem de tornar a confiar en el principi de transversalitat de gènere com a eina per sortir d'aquesta crisi, que tingui en compte la diferent situació de partida de dones i homes. I d'això ens sembla que som conscients tant el legislador català com el legislador estatal, ja que la igualtat de gènere s'erigeix com a criteri d'adjudicació dels contractes que es licitin a l'empara del Decret Llei 5/2021, que adopta unes mesures per implementar els anomenats fons Next Generation, i també en l'àmbit estatal destaca el Pla Estatal de Recuperació, Resiliència i Transformació, on també es contempla aquesta igualtat de gènere com a criteri inspirador per adoptar mesures per augmentar la taxa d'ocupació femenina, enfortir el sistema de cures a llarg termini i, en definitiva, la igualtat d'oportunitats. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Molt bé, Berta. Brutal. I veu una mica que em feies patir, eh?
sort que venim d'una saga d'oposicions que podem estar 75 minuts parlant, però ja començava... Tinc moltes preguntes que han entrat per via de correu, però suposo que per aquí l'audiència també esteu interessats a fer-li alguna pregunta. Algú s'anima primer? Si no, trenquem el gel. Una de les preguntes que ha entrat, que jo també t'ho volia preguntar quan has parlat de la participació ciutadana i de la consulta pública, com creus que podríem... Aquí diu, com assegurar de manera efectiva aquesta incorporació de la perspectiva de gènere en els processos de participació ciutadana en l'elaboració de normes? Bueno, en tot cas, algú ja he avançat, però jo el que defenso sobretot és, evidentment, aquesta participació, si es vehicula a través d'associacions de defenses de dones que puguin incorporar les seves experiències per tal de tenir reflex en les normes, però també si aquesta participació ve a través d'òrgans col·legiats de caràcter consultiu existents a l'administració, que existeixen molts, doncs, sobretot vetllar perquè realment la composició d'aquests òrgans col·legiats respecte a aquest principi de representació paritària. I no ho dic de manera gratuïta perquè quan vaig preparar aquesta intervenció per atzar, de manera aleatòria, vaig trobar, per exemple, ara el mes de novembre, publicat al DOC, la creació d'un consell assessor per la implementació d'un pla pilot per gestionar la renda bàsica universal, on no hi havia cap al·lusió a la composició d'aquest consell assessor a la necessitat de complir amb el principi de representació paritària. Llavors, malgrat la importància que per les polítiques de gènere pot tenir aquest instrument de la renda bàsica universal. Se'n podria dir, per exemple, no cal incorporar-lo a la disposició corresponent perquè ja està la llei, però jo penso que no està de més que hi hagi, diguem-ne, o sigui, que hi hagi aquesta incorporació. Per tant, diguem-ne que sí, per garantir aquesta incorporació de transversalitat de gènere en els processos de participació, doncs garantir realment aquesta participació de les dones, no només a través de l'associacionisme privat, sinó també dins de les estructures de l'administració, mitjançant el respecte del principi de representació paritària dels òrgans col·legiats. Un altre en streaming ens pregunta si s'observa algun punt, entenc algun moment, a partir del qual el sistema judicial ha iniciat el canvi cap a incorporar la perspectiva de gènere en els seus enjudiciaments. Respecte, sí que has dit que el Tribunal Constitucional era més vacil·lant, però sí. Si hi havia algun moment... Bueno, en el cas de la jurisdicció penal, he comentat que va ser l'any 2018, és com l'any a partir del qual el Tribunal Suprem de manera explícita ja comença a introduir l'expressió perspectiva de gènere. I potser no és casual que ho comencés a fer l'any 2018, perquè no sé si recordareu que a principis de l'any 2018 és quan va transcendir la decisió del cas tristament conegut com la Manada, d'aquell grup de 5 nois, no?, que van violar una noia en unes festes de Sant Fermín, i llavors tant l'Audiència Provincial de Navarra com el TSJ de Navarra van condemnar per abús sexual en comptes de violació per apreciar que no existia ni violència ni intimidació, malgrat les circumstàncies concurrents. Afortunadament, aquesta decisió va ser revisada pel Tribunal Suprem, que sí que va apreciar que hi havia hagut violació, i també això va provocar, suposo, que la carrera judicial o la classe judicial fos més conscient de la necessitat d'incorporar la perspectiva de gènere, però també això va portar també un debat dins de la societat, un debat també de tipus legislatiu, no?, en relació també a la definició del consentiment sexual, perquè les circumstàncies d'aquest cas s'havien també parlat molt, en què la víctima havia estat en silenci durant l'agressió. Llavors també hi havia hagut estereotips de gènere a la interpretació d'aquest silenci, per això la famosa consigna de solo sí es sí, seria una mica això, contextualitzar que potser els tribunals comencen a prendre més consciència de la necessitat d'aplicar la perspectiva de gènere a partir del 2018, que coincideix amb aquest cas tan mediàtic. Gràcies. Em sembla que hi ha una mà alçada aquí, Francesc. Sí, bon dia. En primer lloc, jo crec que és unànime de felicitar la deslumbrant conferència que ens ha fet la Berta. Crec que
que és impossible, almenys per part meva, fer-li cap pregunta, perquè... No, dels fons Next Generation, dels fons Next Generation, que és, o no, del bon... No, què opines? Jo te la faig a tu. Què opines de l'apunt? Aquí el francès és expert en el govern obert, no? El meu apunt, la meva crítica, no? Aquesta forma de... O sigui, a que el govern... A que el bon govern ha contribuït a l'afebliment del principi de transversalitat de gènere. Jo el que volia dir... No sé què opinar, Berta, perquè després del que has explicat és impossible. Però sí que a mi la Berta m'ha recordat a un vicepresident emèrit del Tribunal Constitucional, l'Eugeni Gay, quan feia els cursos de drets humans. I una de les coses que deia el vicepresident del Tribunal Constitucional doncs, era que quan parlem de la lluita... Deia que m'hi recordava perquè la Berta ha fet una exposició vehement de com la utilitat del dret en la perspectiva de gènere com en altres àmbits de la vida. No? I el vicepresident del Tribunal Constitucional sempre, recordo en els cursos de drets humans en els que jo havia assistit com a alumne, que una de les coses que sempre deia de forma molt vehement era que la Declaració Universal dels Drets Humans i també ara la Carta de Drets Humans de la Unió Europea, però la Declaració Universal dels Drets Humans, abans que el dret a la vida, el primer que fa l'article 1 és estatuir el reconeixement de la dignitat del ser humà, com a fonament dels drets humans. I abans que el dret a la vida, en el segon dels articles de la Declaració Universal dels Drets Humans, el que prohibeix és la discriminació per qualsevol motiu, entre altres. I després, per motius de raça, ve la discriminació per motiu de sexe. Doncs bé, jo crec que la intervenció de la Berta en aquest cas demostra com aquesta sensibilitat que comporta la mirada de gènere en la normativa, en l'ús d'una potestat discrecional per part de l'administració, del legislador, el que ens remet directament és a una exigència, una exigibilitat d'una sensibilitat cap a la dignitat del ser humà. Jo crec que quan parlem de perspectiva de gènere estem parlant de drets humans i estem parlant essencialment de la dignitat del ser humà. No, estic totalment d'acord i celebro que un home faci aquesta intervenció. O sigui que moltes gràcies. Sí. Mercè? Gràcies. Una mica contestaré la pregunta que li has fet a Francesc. Molt bé, me n'alegro molt, Mercè, clar que sí. I m'afegeixo una mica també al debat. Diríem, en la meva etapa com a directora general de contractació pública, vam passar al principi, el 2016-2017, quan s'introduïen clàusules de perspectiva de gènere en els contractes o de conciliació per afavorir la conciliació familiar en contractes de neteja o en determinats contractes, la posició dels tribunals de contractació era anul·lar aquests contractes directament, no? Perquè deien que no es relacionava la perspectiva de gènere amb la finalitat del contracte, que era doncs, contractar un servei de neteja. Aquí, diríem, es va fer tota una tasca que jo diria que la resposta seria si és important la norma i tot aquest procés de governança ha desdibuixat la norma i per tant, diríem, també la perspectiva de gènere, jo diria que no, que són complementaris, perquè, diríem, a partir d'aquí el que vam fer des de contractació precisament és impulsar guies, formació, és a dir, tota una campanya de sensibilització i què vam aconseguir? Que els tribunals de contractació canviessin completament la seva mirada. No? I ara, per exemple, un contracte que no tingui clàusules de conciliació familiar és excepcional, jo et diria. No? S'ha normalitzat, s'ha convertit, diríem, en... Vaja, és tan habitual, tan comú i tan absolutament important, no? Que vaja, ningú pensa quan fa determinats contractes en no incorporar una clàusula de gènere. De molts tipus, perquè clar, quan parlem de gènere també diríem aquí hem de tenir en compte
depèn de l'àmbit, perquè hi ha de tots tipus. Hem parlat, per exemple, de clàusules de violència, però també de llenguatge, utilitzar doncs, un llenguatge no sexista a les empreses, per exemple. Hi ha clàusules contra l'assetjament, hi ha molts tipus de clàusules de gènere. Vull dir que l'amplitud que té, és a dir, no és que sigui només una cosa molt concreta, ja, sinó que realment el que sempre has de posar en connexió és a la mirada aquesta transversal, sí, no? Sí, sí. On estàs, quina mirada hi falta, i aquest és el complement, i anar per aquí, per aquesta via, no? I llavors jo crec que en aquest cas les guies i tot aquest tipus de soft law, no? És a dir, regulacions alternatives a la norma, el que han fet és ajudar, potser, no? Avançar cap a la norma, de manera que si ara doncs, una norma ho recull, doncs ja ningú es planteja ni impugnar-la per aquest tema, no? Cosa que si passava amb les primeres lleis, com hem vist, no? Recursos, perquè és clar, semblava com una càrrega més, no? La primera llei, quan va regular els informes d'impacte de gènere, ostres, una altra càrrega, no? Sí. Pels que hem d'elaborar normes, una cosa més. I en canvi ara doncs, s'ha anat incorporant, s'ha anat normalitzant, és a dir, sempre hi ha aquests processos que costen, no? Quan s'introdueix un canvi. Hi ha resistències als canvis, hi ha una certa no? resistència. Sí. Bueno, llavors, jo crec que són vies complementàries per arribar a una mateixa finalitat. Ah, doncs t'agraeixo molt la teva intervenció, perquè suposa, diguem, el contrapunt i que potser matisa, evidentment, la meva primera inicial valoració, potser que ha semblat com negativa, ni molt menys, però respecte d'aquest context actual de governança. O sigui que, gràcies, Mercè. I a part d'això, m'afegeixo a les felicitacions. Bueno. Això és cap a la ponent. Bueno, gràcies. Berta, tinc una altra pregunta. Aquesta és bastant concreta. Els tribunals han anul·lat diversos plans en considerar que no tenien en compte la perspectiva de gènere o no de manera suficient. Al teu criteri, quins paràmetres s'haurien de tenir en compte per considerar que la incorporació de la perspectiva de gènere en el planejament urbanístic és suficient? I podries donar algun exemple concret? Bueno. No, a veure, aquesta pregunta és interessant i més, o sigui, he deixat caure que, o sigui, no m'estranya que s'hagi formulat, perquè realment quan us explicava sobre les sentències que havien resolt recursos contra instruments de planejament urbanístic i s'havien plantejat les conseqüències de l'omissió de l'informe d'impacte de gènere, deia, i a més us parlava també de la nova tendència, de la nova doctrina del Tribunal Suprem, deia, bueno, aquí hi haurà un problema de prova tant si estem amb la nova doctrina del Suprem, que afirma que el principi d'igualtat de tracte és un principi rector de la planificació, la qual cosa suposa que s'entén quins són els elements que hauria de recollir aquella planificació per incorporar la perspectiva de gènere, però el mateix problema el teníem fins ara quan en un recurs l'actora ens invocava la manca d'informe d'impacte de gènere i els tribunals acollien aquesta al·legació sense que l'administració tingués cap paràmetre o cap element per saber quins són els elements que hauria d'haver recollit el pla per haver entès que realment incorpora la perspectiva de gènere. Bé, si anem a la llei d'igualtat, ja ens dona alguna pista quins són els elements que s'haurien de tenir en compte per incorporar la perspectiva de gènere en l'àmbit de l'urbanisme. I bàsicament són els mateixos que he dit al llarg de la meva intervenció, no? Que és no només tenir en compte les necessitats derivades del treball de mercat, que diguem, no només tenir en compte les necessitats dels homes, sinó també tenir les necessitats de les dones, que es tradueixen en que també es dediquen a tasques de gestió domèstica i de cura dels nens. Llavors, en aquest sentit, sí que em consta que hi ha molts moviments que aposten per el que es diu una arquitectura feminista o una nova forma d'enfocar l'arquitectura. I, per exemple, fent de les ciutats doncs, ciutats més amables, per exemple, hi ha iniciatives que propugnen que tot estigui a prop, que es pugui anar a peu o en transport públic a qualsevol lloc. Per això es parla a vegades de la ciutat dels 10 minuts o dels 15 minuts. També ja quan us parlava de l'exemple de la política de seguretat ciutadana, en aquest sentit es reivindica, per exemple, que hi hagin, o sigui, que es millori la il·luminació dels carrers. Aquest seria un altre element per incorporar la perspectiva
perspectiva de gènere en la planificació. També en aquest sentit de la seguretat ciutadana em consten que hi ha iniciatives com la parada, com iniciatives que permeten a les dones baixar en qualsevol punt entre dues parades d'un autobús per així garantir que estiguin el més a prop possible de casa seva. També, per exemple, també hi ha un altre element de, per, tenir, o sigui, per introduir la perspectiva de gènere en la planificació, penso jo que seria el foment del transport públic, perquè és evident que les dones són les que en major nombre utilitzen el transport públic en detriment del transport privat. Transport públic utilitza no només per anar a treballar, sinó també per anar a recollir els nens, per anar a portar-los al metge o per acompanyar a la seva mare a fer una analítica. I també, arran de la pandèmia, també he llegit que també els efectes de la pandèmia s'han fet notar en el disseny de l'activitat planificadora. Pensem en aquella època del confinament estricte, no? Que no era el mateix passar el confinament en un pis de 60 metres quadrats que en una casa amb jardí. Per tant, és evident que la pandèmia tindrà un efecte en la qualitat del parc residencial. També l'augment del teletreball també penso que tindrà influència en l'activitat planificadora, no només perquè potser ara els habitatges es dissenyaran tenint en compte que la gent treballarà a casa, o potser cas que no sigui possible, perquè, per exemple, hi ha nens, doncs, cada vegada més proliferen els anomenats espais de coworking en els diversos barris que eviten el desplaçament cap al lloc de feina, però faciliten també el teletreball. En definitiva, l'urbanisme, penso, com qualsevol altra política pública, cada vegada més està present la perspectiva de gènere. De totes maneres, com que em dedico al dret processal, soc molt conscient de la dificultat que ens suposarà a nosaltres com a operadors jurídics el tema d'aprovar quan el pla urbanístic incorpora o no elements de gènere. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una altra matxacada? Intentaré anar ràpid, soc Vicenç Ambrós. Sí, hola, Vicenç. Empresa i Treball, felicitats per la ponència. La meva reflexió és en relació amb l'obtenció de dades en casos en què s'ha de fer anàlisis històrics a l'hora de fer aquests impactes. Per exemple, en relacionat amb el fons Next Generation, s'imposarà una sèrie d'obligacions i el govern espanyol, per exemple, assumirà que pel càlcul de les pensions s'haurà de tenir en compte doncs, més anys dels que fins ara es tenien en compte. No? La meva reflexió va en aquesta línia, no? Com avaluar ex ante l'impacte que aquestes mesures, que seran d'obligació per l'Estat, doncs, podran tenir en aquest cas doncs, en les dones. Perquè l'evolució doncs, anys de fa anys a ara doncs, ha estat diferent, i a veure quin impacte, com es poden obtenir aquestes dades quan s'ha de fer aquest tipus d'anàlisi històric. És una mica la meva reflexió. Bueno, les dades jo entenc que, evidentment, això ja és, diguem-ne, doncs les dades s'obtenen a través dels, que he dit abans, els indicadors de gènere, que són una sèrie de preguntes que qualsevol bueno, que es fan a l'hora d'obtenir la màxima informació possible sobre pues, el sector que es pretengui regular. En aquest cas de les pensions, entenc jo que aquests indicadors faran referència, pues, agafaran dades estadístiques desagregades per sexes, però també tindrà molta influència, penso jo, pues, els anomenats indicadors qualitatius. Segurament bueno, la directora de l'Institut Català de les Dones podrà donar més llum amb el tema dels indicadors, de quines serien les preguntes concretes que s'haurien de formular, però penso que en aquest cas, més que dades estadístiques, tindrien molt pes aquestes dades qualitatives de la percepció, no? de la percepció de les dones i homes respecte de la rebuda de les pensions. Pensem també, ja ho ha introduït també la consellera, no? El tema de les pensions sempre hi ha tingut aquell impacte de gènere tan evident pel fet de que les dones, per tradició històrica, pel fet d'haver-se dedicat a treballs a temps parcial, a treballs precaritzats, l'import de les seves pensions sempre ha estat inferior als homes. Llavors, per tant, aquí, evidentment, s'obre un nou front que suposo que s'haurà d'analitzar amb deteniment. Molt bé, gràcies, Berta. Si us sembla, deixem aquí el debat, com que la jornada té un caire acumulatiu i anirem sumant moltes intervencions, podrem continuar el debat després de la taula rodona i ara fem la pausa per intentar no anar-nos-en molt de l'horari.
Bé, en aquesta taula rodona que encetarem ara, la idea és parlar de la transversalitat de gènere amb expectatives i resultats en la producció i l'aplicació. Aquesta és la primera. La formulació de les polítiques públiques versus la realitat jurídica i opcions d'implementació. En la taula rodona tenim el plaer de comptar amb la Neus Pocielo Cayuela, que actualment és la directora executiva de l'Institut Català de les Dones, té una llarga trajectòria tant com a coordinadora nacional de diversos projectes europeus i coordinadores de campanyes també en àmbit europeu, com la Feminist Europe en els anys 18 i 19, també directora de la Fundació AROA des del 2006, va ser membre del Consell de Dones de Barcelona des del 2012, i membre del grup de treball sobre envelliment de Nacions Unides des del 2008, així com vicepresidència del Consell Nacional de Dones d'Espanya del 2019, com he dit, una llarga trajectòria que ens ha portat fins aquí. I també contem a la taula rodona amb la Montse Polidora Navío, advocada de la Generalitat, que ha estat subdirectora general de gestió i coordinació contenciosa, també ha estat advocada de la Generalitat en la Direcció General de Drets i Assumptes Constitucionals, també té una àmplia experiència jurídica i processal en àmbits de constitucional, drets fonamentals, llibertats públiques, així com el dret de la Unió Europea i també en l'àmbit de responsabilitat comptable i tributària i defensa de la competència, i coordinadora de diversos treballs i elaboració de codis de legislació, així com diversos manuals. Bé, si us sembla, comencem amb aquesta taula rodona a partir de la introducció i l'embolcall que ja ens ha deixat la Berta en la primera ponència. Sí que és cert que hi ha temes que, clar, com deia, és una jornada acumulativa i anem sedimentant, anem posant peces a sobre de tot el que tenim i expliquem els diversos conceptes. Tal com havíem organitzat la taula rodona, parlaríem en primer lloc de la transversalitat de gènere, després dels informes d'impacte de gènere que ja han sortit mencionats en la primera ponència i finalment un últim punt en relació a com garantir la participació social i política de les dones. Si us sembla, donem pas. Ja, Neus, gràcies. Moltes gràcies, Arantxa, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat avui en aquest 30è seminari. Bueno, com heu vist, no, amb la trajectòria, no, que apuntava l'Arantxa, el meu paper, no, o la meva aportació avui al seminari és una aportació evidentment pràctica, no, i amb una trajectòria, no, que parteix des d'aquesta altra banda, no, de treball des del moviment de defensa dels drets de les dones i, per tant, doncs, des d'aquest moviment, no, per incorporar aquesta participació política i social de les dones. Hem vist, no, perquè crec que la Berta ens ha fet una exposició magistral, no, a nivell de tot el marc conceptual i normatiu, no, del que correspon, no, aquesta perspectiva d'anàlisi, no, i de treball pràctic del que és la transversalitat de gènere. Sí que voldria tornar a ressaltar, no, el fet de que sorgeix, no, aquest concepte en aquestes conferències mundials, no, de Nacions Unides, i volia posar l'accent, no, en veure, no, que aquesta tercera conferència mundial sobre les dones, no, on es comença a parlar de transversalitat de gènere des del 85, després ja s'internacionalitza, no, el concepte en el 95, i per tant que estem parlant, no, d'un treball, no, d'un enfocament que ja s'està intentant incorporar des de fa 30-40 anys, no? I ens preguntarem potser, ostres, com és, no, que triguem tant, no? Doncs triguem tant perquè quan parlem de desigualtats de gènere o quan parlem, doncs, d'aquestes diferències, no, que hi ha entre homes i dones, estem parlant d'una situació estructural, no? Estem parlant d'un sistema i d'una estructura que està pensat, no? I la honorable consellera, doncs, també, no, ens feia aquella fotografia tan clara, no? I la Berta li ha agafat el testimoni, per poder veure que realment és un tema de model, és un tema estructural. I l'estructura no és tan senzilla de canviar, no? Perquè darrere hi ha una cultura, i darrere, doncs, bueno, podem recolzar amb aquesta normativa, però en la part pràctica, moltes vegades, doncs, hem de fer aquest treball, no, que també s'ha anat apuntant, més de sensibilització, més de formació, més d'acompanyament,
perquè realment, tot i tenir aquest marc normatiu, perquè realment, tot i tenir aquestes mesures, aquests instruments, quan ens trobem en la pràctica directa, la dinàmica que surti no sigui aquesta inèrcia, no?, de tornar a treure'ns aquelles ulleres, no?, i pensar en la clau que sempre han fet les coses, no? És important que tinguem en compte això, no?, que en realitat la transversalitat de gènere és un instrument clau, no?, per la garantia de drets de tota la ciutadania, és un instrument també que ens porta, no?, que genera, no?, un repensar l'organització, la reorganització, la millora, el desenvolupament, l'avaluació a tots els nivells i a totes les etapes, no?, de l'adopció de polítiques, normes i mesures, per tant que ens implica a totes i tots els agents, no?, i en tot el procés, no? I per això és important fer aquest reconeixement que en realitat el que estem volent transformar és un tema estructural, no? Perquè ens hi trobarem, no?, amb certes resistències, no?, amb resistències en el marc, no?, que diem, bueno, a la pràctica, però és que no ho podem fer perquè, clar, el marc ens està marcant una altra cosa, no?, o resistències en la dinàmica, no?, de treball del dia a dia, i per això jo vull posar, no?, en principi, doncs, aquest apunt, no?, en què el que estem transformant és un tema estructural, no? La transversalitat de gènere és el que ens permet, no?, aquesta garantia de drets, no?, a tota la ciutadania, és per tant, ja ho hem dit, no?, un tema que ens permet transformar estructuralment, no és un tema sectorial, no és allò que es deia molt abans, no?, de la causa de les dones, no?, de la igualtat de les dones, sinó que és un tema totalment transversal i per tant que no l'hem de treballar com una recomanació, sinó que l'hem de treballar com una responsabilitat, com una obligació, no?, i també com a procés, no?, que potser trigarem una miqueta, però podem anar fent passets. El marc, no?, que es plantejava, no?, el marc normatiu que es plantejava, també evidentment, no?, té tota aquesta dimensió més àmplia, no?, del marc internacional, no?, d'aquesta plataforma d'acció de Beijing, no?, del 95, on es va, doncs, ja determinar, no?, tot aquest concepte, no?, i tot aquest instrument, no?, per poder transversalitzar el gènere, però també, doncs, hi ha tot un marc europeu, no?, que és important, i jo penso que aquí, no?, el nostre marc legal, no?, també s'emmiralla, no?, i sempre, no?, intenta assegurar, no?, doncs que hi hagi aquesta alineació, no?, amb el marc normatiu comunitari, no?, i en aquest sentit, doncs, la 17-2015 es va emmirallar molt, no?, en aquest marc normatiu comunitari i en aquest veure altres experiències, objectius més avançats en matèria de transversalitat de gènere, no?, que estaven formulant diferents institucions de la Unió Europea, no?, i de fet també des del treball, no?, a nivell comunitari europeu, l'Institut per la Igualtat de Gènere, doncs, ha generat, no?, moltes guies, doncs, molt pràctiques que ens permeten, no?, en cada un d'aquests eixos, no?, que també es parlaven abans, que no només, diguéssim, és en el disseny, sinó també estem parlant de pressupostos, també estem parlant de paritat, eines molt concretes perquè les puguem utilitzar. I jo convido, que sempre ens puguem, doncs, bueno, que són uns recursos que són molt útils, més enllà dels que puguem tenir aquí. Està clar que la transversalitat de gènere queda emparada i recollida, no?, amb tot el marc normatiu que ens ha parlat la Berta, no?, i especialment en la 17-2015, no?, on ja s'està, doncs, posant l'accent, no?, que ha de ser un principi d'actuació dels poders públics, aplicar aquesta perspectiva de gènere i la perspectiva de les dones en totes les actuacions, a tots els nivells, a totes les etapes, no només reconeixent, no?, el valor, no?, que aporten dones i homes, sinó aplicant també, no?, aquestes accions positives, no?, que també ens apuntava, no?, la honorable consellera, per poder acompanyar els canvis necessaris, no?, per millorar la societat en clau d'igualtat i de llibertat, i també per respondre, o sigui, per reconèixer i respondre a les realitats, no?, i a les necessitats i a les expectatives d'ambdós sexes, no? La pròpia llei també, no?, en les competències de l'administració de la Generalitat, doncs, també ja és molt clara, no?, que diu que hem d'adequar, no?, hem de crear i adequar els programes per integrar aquesta transversalitat de la perspectiva de gènere en totes les polítiques, actuacions públiques i en l'elaboració de pressupostos, de diagnosi, de disseny, execució i avaluació. No em vull allargar, no?, en poder desglosar tot el que incorpora la llei, però sí en posar en valor que comptem amb un marc, no?, doncs que ens ha permès, no?, i ens continua permetent el poder, doncs, aplicar, doncs, aquesta transversalitat de gènere, tot i que, com sempre, podem comptar amb un marge de millora, no?
La transversalitat, també com estàvem dient, no és només, no l'apliquem només a través d'elaborar informes d'impacte de gènere, no? Sinó que aquesta transversalitat l'hem d'articular amb mecanismes molt concrets de cooperació interdepartamental, de treball conjunt entre els departaments, però no només internament a l'administració de la Generalitat, sinó també el nostre treball interinstitucional, no? amb els ens locals, no? Per exemple, de Catalunya, amb els plans d'igualtat, doncs, que tenen l'obligatorietat de realitzar, i que nosaltres hem de poder tenir un paper proactiu perquè es puguin adequar també a nivell local, no, els mecanismes necessaris per integrar aquesta transversalitat de la perspectiva de gènere en les actuacions polítiques també a nivell local. L'Institut Català de les Dones, doncs, som les responsables, no? És la nostra competència, no? I en el moment, doncs, actual, que tenim la sort, no, de comptar amb una conselleria d'Igualtat i Feminismes amb tota aquella competència que abans requeia només en l'Institut Català de les Dones, doncs podem, no?, posar i agafar, no?, i posar-li molta més energia, molts més recursos a poder garantir aquesta transversalitat de gènere que el que s'ha pogut fer fins ara, no?, que pel fet de recaure, doncs, tot l'abordatge de les violències masclistes, el compliment de la 17-2015, però també el compliment de la legislació de violències masclistes, doncs l'Institut Català de les Dones tenia que abarcar un ventall, no, de desplegament que era massa, massa ampli. Llavors, ara ens hi podem centrar i ens hi hem de centrar a nivell de poder millorar aquests mecanismes, no, de coordinació interdepartamental, com dic, millorar també tota la part d'acompanyament a nivell dels ens locals i tot el com, no? I el com estem treballant també, i el poder diagnosticar, no?, quins estan sent els resultats d'aquesta altra eina per la transversalitat de gènere, que són els informes d'impacte de gènere i quins buits podem tenir. S'emmarca també, no?, la transversalitat de gènere també en tot el que és el desplegament del pla estratègic, no?, de polítiques d'igualtat de gènere, que és competència del Govern de la Generalitat de Catalunya, que és competència nostra fer aquest desplegament, i el qual té un objectiu estratègic que és assolir, no?, aquesta transversalització de gènere de manera efectiva en totes les àrees de gestió de l'administració de la Generalitat. Aquest pla estratègic acaba l'any que ve, és 2019-2022, ara començarem, no?, a fer aquesta, l'any que ve, a fer aquesta avaluació, i es plantejarà el nou pla estratègic, no? En el nou pla estratègic, doncs, des d'aquesta mirada d'avaluació, ja hi ha temes, no?, que jo us vull compartir, no?, a nivell pràctic, que ja hem identificat, no?, que podem millorar, no?, com aquells necessitem aprofundir en els indicadors, no?, de gènere, no?, que sortien també abans, no?, i en els mecanismes, no?, de seguiment, no?, del propi desplegament d'aquest pla, per tal de que ens permeti ajustar i alinear-lo, no?, en cada moment en el desplegament d'aquesta llei, no? S'articula, la transversalitat s'articula, i aquesta cooperació interdepartamental no s'articula a través de la Comissió, no?, Interdepartamental d'Igualtat de Gènere, que s'inicia aquest treball el 2013, no?, però que ens ha de donar i ens dona, no?, elements, no?, per poder col·laborar i coordinar-se dins de cada departament per impulsar efectivament aquesta transversalitat, és a dir, l'eina que tenim per operativitzar, no?, aquesta transversalitat de gènere. Aquesta comissió, no?, doncs, també té grups de treball que han fet alguns treballs interessants, no?, en el passat proper, no?, com és el començar a treballar amb una guia per l'impuls i la dinamització dels grups de treball de transversalitat de gènere, no? Dic que són treballs, doncs, que no estan finalitzats, però que són importants pel fet del que comentàvem abans, no?, que no només és generar aquell marc, sinó que la part de, si hem de canviar l'estructura, la part de sensibilització, la part de formació, la part d'acompanyament, no?, i la part de facilitar recursos, no?, que ens ajudin a la pràctica a poder-ho aterrar, són imprescindibles, no? Els marges de millora que tenim i en els quals estem treballant ara és el poder fer que aquest pla estratègic de polítiques de gènere en puguem fer una major transferència, no?, com us estava dient, no?, i que l'ICD de manera molt proactiva en podem fer un seguiment més continuat, no?, no tan establert dintre del marc d'aquesta comissió, doncs, que es reuneix, no?, periòdicament, sinó que s'estableixi dintre de l'Institut Català de les Dones, que és amb el que estem treballant, també una figura concreta que sigui la interlocutora que contínuament pugui estar fent aquest seguiment amb les referents
d'igualtat que hi ha a cadascun dels departaments, perquè aquestes referents d'igualtat actualment no reben una formació per part de l'ICD, participen no, en la comissió interdepartamental, però en aquesta part de la transversalitat de gènere, no, que és el dia a dia, no, que jo deia, de la coordinació del seguiment i des del reconeixement que aquestes referents d'igualtat ens estan ajudant a transformar, a repensar, a reorganitzar i a transformar estructura, necessiten aquest acompanyament continuat perquè sorgeixen molts dubtes, no? Poden haver-hi resistències, però també poden haver-hi dubtes, no? Pensem, doncs, per exemple, en una referent d'igualtat que pugui estar a polítiques digitals o que pugui estar en àmbits, no? Doncs, molt masculinitzats o que es pensen molt des d'aquesta clau, no? I que llavors costa més incorporar aquesta perspectiva de gènere i, per tant, es necessita més acompanyament. No? Llavors, aquesta figura des de l'ICD és una manera d'operativitzar, no, aquesta transversalitat de gènere i donar-li aquest acompanyament. No? Des de la conselleria, com deia, doncs, tenim aquesta oportunitat, no? I oportunitat també d'oferir un acompanyament expert, no? que es pugui potenciar també, no? Des de l'Observatori d'Igualtat de Gènere de Catalunya, es pugui potenciar també i reconèixer aquesta necessitat no només de dades estadístiques, sinó també d'indicadors qualitatius, no? Que també sortia abans, no? Per poder realment anar obrint també coneixement, no? D'algunes realitats que potser no estan tan explorades i que els propis informes, no? Ens puguin posar llum, no? I puguin ajustar millor aquelles polítiques d'altres àmbits des d'aquesta clau de gènere. No? El pla estratègic ha de comptar doncs, també amb aquests, com deia, amb aquests, no només amb una planificació doncs, super, super acurada, no? En el seu desplegament, sinó també amb uns indicadors molt, molt clars. No? Més enllà de la figura de referent d'igualtat de gènere a cadascun dels departaments, no? Que és un mecanisme que ens està assegurant la transversalitat, doncs, li hem de poder donar, com deia, tot el suport a nivell del pla de formació, que s'està treballant en aquesta ampliació, però més enllà d'aquesta figura s'ha d'aprofundir en la figura de les professionals expertes en igualtat de gènere, no? Que són aquelles professionals doncs, que realment ens poden ajudar i amb les quals cadascun, no, dels àmbits, cadascun dels departaments, però també a nivell, no, d'administració local, ens poden portar aquesta expertesa, no, per pensar en clau de posar-nos aquestes ulleres que deia abans la Berta. No? Us comparteixo, doncs, per exemple, no, l'altre dia, no, en una reunió amb l'Agència Catalana de Residus, que tenen tota la voluntat, no, de poder fer un treball en profunditat, no, de com estan doncs, fent la seva acció, i ens deien, ostres, és que clar, amb tot això que fem, ajudeu-nos, no? Com podem sumar per poder-nos-ho mirar des d'aquesta perspectiva de gènere? Llavors, és evident que des de la Conselleria d'Igualtats i Feminismes estem a disposició per fer aquest acompanyament, però també que cal sumar en els nostres equips persones expertes en igualtat de gènere, per mirar temes d'urbanisme, per mirar temes de residus, per mirar temes de mobilitat, incorporar-ho ja de manera estable perquè no és un tema sectorial, ho necessitarem. No? I de fet queda així recollit en la llei. No? Per tant, doncs, crec que el marc, no? El marc a nivell de transversalitat és un marc doncs, que ens permet i ens ha permès avançar molt. De fet, Catalunya és pionera, no? en la incorporació d'aquesta transversalitat, però en la pràctica podem doncs, operativitzar, no? I anar buscant encara mecanismes, instruments, figures que ens ajudin a aprofundir. Per tant, Montse, ara des del punt de vista jurídic, plantejàvem transversalitat, discriminació positiva, és el mateix al llarg de la història, és a dir, en l'àmbit jurídic, no? En relació amb el que ens explicava la Neus. Bon dia a tothom. Intentaré contestar i a la pregunta que m'esteu fent i també volia agrair-vos que hagueu comptat amb mi per poder estar aquí avui aportant una mica al meu coneixement amb aquest tema. A veure, transversalitat i discriminació positiva, en realitat és una estratègia. La transversalitat és una estratègia per poder
a aconseguir l'objectiu de la igualtat de tracte de dones i homes. Aquesta igualtat de tracte és un principi fonamental, està recollit a la Constitució, està recollit en els tractats internacionals, i aquesta transversalitat es va dissenyar com a tal estratègia a la 4ª Conferència Internacional de Dones a Pequín. Llavors és quan es va donar el missatge de que es fes aquesta mirada profunda sobre tots els aspectes que les normes poden afectar. No quedar-nos en la superfície, sinó mirar una norma que pot inicialment semblar que és innocua, veure què hi ha darrere, què està subjacent darrere d'aquesta norma. Posaré dos exemples en relació amb això per fer-ho una mica més entenedor. I un d'ells és una mica arqueologia jurídica. Suposo que us ha arribat o he sentit parlar de la llei de la cadira. La famosa llei de la cadira és una llei que es va promulgar a l'estat espanyol l'any 1912. Fins a aquell moment, les relacions laborals no es regulaven per cap normativa, es regulaven per contractes privats entre els empresaris i els treballadors. Però quan s'inicia el segle XIX comença a haver-hi una certa preocupació per temes d'higiene, de salut o de seguretat dels treballadors. Llavors es decideix promulgar aquesta llei de la cadira perquè s'ha observat, els metges de l'època observen, que les dones que fan jornades molt llargues i les han de fer dempeus, doncs al final està tenint una repercussió important en el seu organisme. Se'ls deformen els peus, tenen deformació de pelvis per les posicions que adopten, i a més també se n'adonen que això ha generat un augment dels avortaments. O sigui, fan uns estudis i veuen que les dones que treballen dempeus són més propenses a generar avortaments espontanis. Llavors decideixen crear aquesta llei que és una discriminació positiva. Aquesta llei que diu que tots els empresaris que tinguin contractades dones els han de facilitar una cadira perquè puguin seure quan estan prestant els seus serveis. Sempre, clar, que aquesta prestació no... que puguin fer-ho sense interferir en la prestació del servei o del treball que estan fent. I, bueno, s'aplica a les treballadores de centres comercials, no s'aplica a les de les fàbriques, però s'aplica a qualsevol altre entorn en què la dona estigui treballant. En aquell moment va ser molt criticada aquesta llei perquè es deia que era una llei paternalista, una llei que estava tractant a les dones com si fossin febles i que, bueno, que no se'ls estava fent cap favor. I a més es remarcava la discriminació, que evidentment era una norma de discriminació positiva. Davant de la mateixa situació es decidia per beneficiar les dones perquè eren les que estaven generant aquesta problemàtica. La crisi i les reflexions i tot el debat va acabar 5 anys després, quan el 18 es va estendre aquest benefici també als homes. Llavors ja no es va parlar mai de la llei de la cadira, que també és coetània amb una altra norma, també de seguretat per a les dones, que les prohibia treballar a les fàbriques, anar a fer torns de nit a les fàbriques. Per què us poso aquest exemple? Què estem veient aquí? En principi sembla que és una llei bona, no? Però les coses no són el que semblen, perquè no fa un anàlisi de per què les dones són les que majoritàriament estan fent aquestes tasques que han d'estar dempeus. No analitza quins són els problemes de les dones per tenir accés a una formació que els permeti accedir a uns altres tipus de feines que sí que tenien els homes, en els quals, diguem-ho d'aquesta manera, la cadira ja venia de sèrie, no? Ja estaven asseguts. No s'analitza perquè no poden estudiar o perquè tenen aquestes llargues jornades, han de tenir cura dels fills. Bueno, tot això s'aparca i simplement queda el tema com queda, no? Una norma que finalment deixa d'ocasionar problemes perquè s'estén als homes. No es fa la transversalitat. Iniciem a l'any 87
a Catalunya la normativa amb la creació de la Comissió Interdepartamental de Promoció de la Dona i després, en el 89, en la creació de l'Institut Català de la Dona, és quan s'inicia a treballar a l'estratègia de la transversalitat. Les coses són les que són. A dia d'avui hi ha moltíssimes dones que estan treballant en supermercats, de caixeres, de perruqueria i que continuen treballant totes les hores dempeus. La llei de la cadira mai ha estat derogada, però tampoc s'ha aplicat com s'hauria d'aplicar, ni tampoc ha indagat en els problemes que hi havia a sota. Aquest és un dels exemples que us volia posar i l'altre és ja en un to més positiu. Hi ha dues sentències recents del Tribunal Constitucional, una és del 19 i l'altra és del 21, però fan esment a la mateixa problemàtica en el món laboral, i és que anul·len i expulsen de l'ordenament jurídic dos normes de la Llei General de la Seguretat Social, que en principi, si vistes les normes tal qual, no ens evidencia que allà pugui haver-hi un problema. Aquestes normes són molt tècniques, són unes normes que serveixen per determinar les regles del càlcul del que seria la pensió d'invalidesa permanent per malaltia comuna de treballadors parcials, a règim parcial. Sí. I les regles són de càlcul i en principi són unes regles que no evidencien, o sigui que semblen neutres. Llavors el Tribunal Constitucional les ha eliminat, aquestes dues normes, una per la de les regles i altres perquè crea un coeficient de parcialitat, les ha eliminat i, a més, el raonament de la inconstitucionalitat és perquè no ha tingut en compte la perspectiva de gènere. I per què no ha tingut en compte la perspectiva de gènere? Què diu la sentència? Diu que està veient les estadístiques del moment del món laboral i que, evidentment, qui treballa a temps parcial, a més amb unes proporcions molt desorbitades, són les dones. I aquest coeficient els està, d'alguna manera, creant una disminució dels dies de cotització, amb la qual cosa les està perjudicant. I llavors, per no haver tingut en compte aquesta perspectiva de gènere, considera que són discriminatòries i que han de ser expulsades de l'ordenament jurídic. Bé, aquí els exemples que volia posar, i ara passo una mica a solucionar, a veure com podríem apaivagar o fer que veritablement fos més efectiva totes les polítiques de gènere i les estratègies que s'estan fent servir. Com s'ha dit aquí, com ha dit la consellera, la Berta, la Neus, estem davant d'un problema molt complex. És un problema cultural, és un problema de transformació. Les lleis, evidentment, és l'eina idònia, però no és, per si sola no acaba de completar el que volem fer. Llavors, hem de tenir en compte que si volem fer una veritable igualtat, una igualtat que no sigui merament formal, sinó que sigui efectiva, com és el títol de la llei, no? La llei 15 diu 17, per a la igualtat efectiva d'homes i dones, hem de fer servir el dret, però l'hem de fer servir, hem de fer servir-lo d'una manera, jo diria, més agosarada. Us explico. Per exemple, les normes, no és només les normes es promulguen i ja està, i les aplica qui vol. No. Ha d'haver-hi una funció de control d'aplicació. Ha d'haver-hi també una aplicació voluntarista, o sigui, l'aplicació de la norma és la que al final portarà a l'èxit de la norma. Si la norma està allà i es deixa d'aplicar, doncs al final no passarà res, no? Les coses continuaran més o menys igual. Tindrem proclamat uns principis que són meravellosos, però que no, a l'hora de la veritat no arriben enlloc. Les normes han de ser valentes i, per tant, la seva forma d'expressar els missatges que volen donar, les obligacions que volen establir, han de ser clares, han de ser contundents.
Si revisem ara mateix el text de la llei 17 del 2015, ens trobarem amb expressions com aquestes. A veure, expressions que diuen, per exemple, els òrgans de contractació han de procurar incloure clàusules socials, bueno, han de procurar incloure. Més endavant, les bases reguladores de la subvenció han de tendir a incloure. O, per exemple, les administracions públiques s'han de tenir el principi de representació paritària. S'han de tenir, o sigui, si tu no t'atens, quina és la conseqüència? No hi ha conseqüència, perquè s'està, és una mica, s'està afeblint la força que té la norma. Jo crec que s'ha de fer una revisió d'aquesta normativa que tenim actualment i que s'ha redactat, a part amb una tècnica normativa diferent que no faci aquests missatges que en principi només es podrien fer cap al govern, però a part de la tècnica normativa correcta, també haurien de ser més valentes i transformar aquestes ambigüitats, aquestes expressions ambigües en un mandat. S'ha de fer això, i si això no es fa, unes conseqüències que no necessàriament han de ser sancionadores, no s'ha d'anar a sancionar per tot, però que sí que podria ser, per exemple, en el tema de la transversalitat de les normes, pues, si no s'està complint, doncs deixar aturat el projecte, suspendre'l, o sigui, que això no pugui continuar endavant. Jo crec que aquestes conseqüències s'haurien d'establir. Una altra qüestió també de valentia de normativa. A veure, quan es va crear la llei orgànica 3/2007 de la igualtat d'homes i dones, es van modificar en el mateix text, en les disposicions addicionals, es van modificar 18 normes transcendentals. Eren normes processals de la jurisdicció contenciosa administrativa, penal, de totes les jurisdiccions. Fins i tot es va modificar la llei de societats anònimes, la llei de la salut, o sigui, tot el que s'estava dient en aquella norma afectava a tots els àmbits i, per tant, no només es deia i ja està, sinó que automàticament les disposicions addicionals feien alhora aquella adaptació, perquè després allò no quedés pendent i ja es farà o no es farà, no, es feia en aquell moment, i llavors anava tot amb aquella força. Si mirem la nostra llei, la llei 17/2015, veiem que fa aquestes exposicions, poses aquestes, sembla, bones intencions, però no es modifica, no hi ha cap modificació. Llavors ho mires i dius, però com és possible si la mateixa llei diu que té l'ambició d'afectar a tots els àmbits, perquè tots els àmbits de la realitat són els que afecten a les dones. Com és possible que no s'hagi fet aquesta adaptació i que es deixi a la voluntat posterior de legisladors o d'iniciatives dels departaments que es vagin modificant? Bueno, és el que jo crec que això hauria de tenir-se en compte. Després, també crec que s'ha de ser coherent en l'aplicació de les normes, s'ha de ser coherent amb el pla de govern que tenim ara, que hi ha un eix, l'eix 5è, que diu clarament que és l'objectiu crear un país feminista i fomentat en drets. Si això ens ho creiem, és obligació de tots els departaments, de col·laborar, la transversalitat en el fons és això, és una col·laboració en aportar tota la informació que pugui fer que les normes, que aparentment siguin neutres, veure que darrere estan implicades moltíssimes parcel·les de la realitat i com les podem adequar per beneficiar a l'objectiu del tracte igualitari. També veig que una de les qüestions que caldria és establir mecanismes de control i de seguiment del compliment de les normes, no només deixar-les això, sinó, bueno, es controla, això és veritat, què es va fent, què beneficis, què ha aportat, com ha beneficiat, quines normes o quines actuacions han derivat d'aquesta normativa. No només s'han de controlar els plans i la planificació, s'ha de planificar també la normativa. I si no funciona o si té defectes, pues anar modificant-la. Si veiem que passats uns anys allò no està donant el resultat, veiem per què i fer els canvis que siguin necessaris.
Una altra qüestió que crec que podria ser important és, tu has parlat del referent d'igualtat i dels professionals experts que han d'estar en els departaments, però és que jo crec que haurien de ser més ambiciosos en aquest punt. Crec que s'ha de crear una base ja d'inici que estengui aquesta cultura. I jo crec que podria fer-se igual que es va fer en el seu moment i que també semblava que era molt agosarat, però que finalment ha esdevingut un èxit en l'exigència del nivell C de català per accedir a la funció pública, per presentació a càrrecs, per concursos de trasllats, doncs una formació, o sigui, acreditar una formació específica, però no una formació, no, jo he assistit a un curs, una formació que des del l'Institut Català de les Dones, per exemple, podria estar dissenyat una formació important que s'hagués d'acreditar en el moment d'accedir a entrar a la funció pública o a moure's per als diferents departaments. Per què? Perquè així ja no només tindrem amb una experta, amb un professional expert i un referent, que són els que veritablement guiaran i coordinaran tot això, sinó que ja hi haurà una base, la gent ja tindrà una cultura diferent. Això en alguns concursos de trasllats de la judicatura ja s'està aplicant. Ja s'està aplicant, per exemple, per anar a les especialitzacions dels òrgans judicials. Llavors aquí, si vols presentar-te, has d'acreditar haver fet un curs de 50 hores, que no és qualsevol cosa, sembla que ara és virtual, però si no tens aquesta formació acreditada no pots presentar-te per ascendir al lloc que vols anar. Montse, si et sembla, passem al segon bloc. Has apuntat en alguna de les moltes idees que comentaves la necessitat d'una avaluació, una avaluació ex post de les normes per veure si aquestes han produït els efectes que s'esperaven. Potser podríem fer una reflexió sobre aquesta avaluació prèvia que fem en els informes d'impacte de gènere, la perspectiva de la Neus des del punt de vista de l'Institut i després les propostes jurídiques de millora que plantegem. Moltes gràcies, Arantxa. Bueno, en tot cas, una mini prèvia, no? Perquè llançava aquest cable, jo diria que aquest cable d'ajuda, no? Amb aquesta mesura positiva, proposta de mesura, que seria mecanisme positiu, no? D'acreditar aquesta formació, el qual, doncs, això com a mesura positiva estic totalment d'acord. I em donava peu, no? Per això deia que tirava el cable, perquè llavors m'ha donat peu, no? al tema del procés, no? Perquè, clar, seria... aquesta és la realitat que tenim, no? Llavors acreditem una formació amb la realitat que tenim, no? a la casa, diguéssim, però clar, hem de fer la reflexió que l'origen, no? Que l'origen està en les universitats. Llavors, que si des dels graus, no? I en aquest cas doncs, la Facultat de Dret, s'incorporen, no? Aquesta perspectiva, no? No només en potser en assignatures específiques, no? Però en aquesta mirada, no? En l'enfocament, doncs ja llavors començaríem també a revertir aquesta necessitat, no? O d'acreditació o de persones referents no ho crec perquè sempre hi han de ser, no? Però sí que és una reflexió que sempre fem, no? I de fet és un treball que estem fent, no? El treball amb les universitats, perquè clar, dius, una cosa és ajustar, no? la realitat que tinc, no? Amb la formació que tenen els professionals i les professionals que estan treballant, i l'altra cosa és veure, no? aquestes noies i nois, aquestes alumnes, no? Com estan sortint, no? dels graus. Volia fer aquesta prèvia. I sí que des de l'avaluació, no? Doncs clar, sabem, no? que un dels instruments claus són els informes d'impacte de gènere, que no, ja hem vist, no? Que tampoc no és l'únic mecanisme per la transversalitat, hem vist el tema del marc de transferència de polítiques locals, el tema de la cooperació interdepartamental i la qüestió d'incorporar efectivament l'expertesa, no? del moviment, no? d'entitats de defensa dels drets de les dones i per tant l'expertesa, no? que tenen, no? en el coneixement de la pròpia realitat que estem transformant, però amb aquest mecanisme que sí que, i aquí doncs també llenço un altre cable, no? a la Berta, no? Una mica un mea culpa de dir, escolta, aviat tindreu les dades disponibles, no? 2020 i 2021, perquè sí que està clar, no? que aquest informe 2019 augurava bones coses, era molt favorable i segurament
si mirem l'històric, no, la trajectòria, doncs hi ha hagut una certa evolució positiva, no, d'on venim, però està clar que encara tenim molts reptes i identifiquem moltes coses amb les dades que tenim ara mateix, no? Una d'elles és que encara es perceben, no, aquests informes d'impacte de gènere i també, no, per aquesta dilució, no, que podem trobar, no, en el marc, dissolució que podem trobar en el marc com un requeriment administratiu, no, com un tràmit, no, i no com un instrument que efectivament ens està permetent aquesta transformació de les normes i polítiques per no perpetuar aquestes desigualtats o per no cobrir, no, aquest garantiment de drets a la ciutadania. Què ens estan dient les dades? A 12 de novembre del 2021, doncs ens estan dient que el 30% de la normativa encara no està informada. Tenim aquestes dades, no? Ens estan dient també, doncs, que dels 111, no, informes d'impacte de gènere que sí que hem pogut fer, no, i de les 638, són dades 2021, les 638 aportacions efectuades que hem fet, només s'han acceptat 168, és a dir, només de les aportacions que hem fet, només s'han acceptat el 26% del que nosaltres considerem que hauria d'incorporar per garantir que efectivament, no, la norma està recollint, no, aquesta perspectiva de gènere, no? Llavors les dades no són les que són, no? I ens parlen, en tot cas el que ens estan parlant és d'aquest marge de millora, no? Per una banda ens estan parlant, no, d'un marge de millora a nivell del grau d'aterrament procedimental i operatiu intern, no? Perquè sí que observem, no, que hi han, diguéssim, certes disfuncions, no, que es donen a nivell procedimental. Comptem amb aquesta guia, no, que de fet estem treballant per actualitzar-la en base a aquesta diagnosi que hem fet, no, perquè a nivell procedimental veiem, no, la necessitat, no, per una banda, no, que els departaments, juntament, no, amb aquest projecte normatiu que ens fan arribar, ens fessin arribar també la memòria general d'avaluació de les mesures proposades, no, per poder fer un anàlisi encara més acurat, no, per una banda. Després, per altra banda, en el propi procediment dels informes d'impacte de gènere com a procediment, diguéssim, formal, ens han d'arribar a través de Balisa i no està sent així en tots els casos. És com que és com una mena de recomanació, trucades, correus electrònics, que no respecta tampoc aquest termini, no, de 10 dies hàbils per elaborar-lo, que en tot cas és un termini que ha de garantir que puguem fer una feina ben acurada, que ja esteu veient que és molt especialitzada, perquè no és només saber-ne de gènere, sinó que és saber-ne de gènere més a l'àmbit del que està treballant la norma, no? Urbanisme, ecologia, el que sigui, no? És poder fer un bon treball, no, jurídic a darrere, no, i en profunditat, i incorporant persones expertes en perspectiva de gènere en aquell àmbit, no? Llavors aquests 10 dies són necessaris per poder fer aquest treball acurat, però llavors també a nivell procedimental veiem que no es té en compte el temps que necessitaríem per poder analitzar bé el nostre informe i incorporar, valorar si es poden o no incorporar, no, les nostres aportacions, i després efectivament incorporar aquelles que puguem incorporar, no, perquè passen els procediments constantment, no, i tenim aquestes dades de dir, sisplau, necessitem per aquest dia perquè ha de sortir tal dia i potser és l'endemà, no? Llavors, no, sí, clar, llavors, impossible, eh? És com, per això ho estem mirant com a, bueno, és el tràmit administratiu, però realment és un instrument, no, que ens garantitzarà que aquella norma estigui tenint en compte aquest garantiment de drets per tota la ciutadania. Tenim un treball a la nostra taulada, no, com deia abans, no? No és dir, no, és que ho estan fent malament, no, és un treball a la nostra taulada, també. No? Que és aquest treball que deia de treballar en profunditat una guia pràctica, que hi hagi aquest, no només aquesta formació, sinó un bon acompanyament constant, no? I que poquet a poquet puguem anar ajustant també aquests fluxes. Això es dona amb el marc normatiu, ja acabo, no? I també sabeu, no, que els informes d'impacte de gènere també es fan amb tot el tema de, i només faig aquest apunt, amb tot el tema dels projectes finançats amb fons europeus, siguin els Next Generation EU o qualsevol tipus de fons europeu, perquè això sí que ve marcat per la Comissió Europea, tenen que portar aquest informe d'impacte de gènere, i aquí encara tenim més marge de millora, perquè el propi epiclatiu ni tan sols ens permet, no, conèixer si s'ha incorporat alguna cosa o no
del que hem dit, no? I bueno, sí que això també ho tenim sobre la taula i s'està treballant, i sobretot a nivell de Next Generation EU, doncs hi ha una avaluació d'impacte. El plan de recuperació en marca que totes les propostes tinguin aquest informe d'impacte de gènere inicial, però la Comissió Europea, en la seva regulació 12-2020, crec que ara no ho recordo bé, que no m'he apuntat, marca que 31 de desembre del 24 tots els programes que s'hagin realitzat en fons Next Generation EU hauran de tenir una avaluació de l'impacte de gènere que han tingut. I, per tant, poder sumar molt amb tots els agents jurídics, amb tots els departaments que desplegaran aquests fons, comptar, no?, amb el nostre acompanyament, pensar, repensar com ho podem operativitzar i realment millorar, no?, aquests mecanismes de control, d'avaluació i de seguiment, també ens ajudaran a gestionar millor aquests fons. I per tant, Montse, seguint amb la línia del que explicava la Neus, de tots els esculls que es presenten en l'impacte de gènere i l'eficàcia limitada que està tenint, quins creus que podrien ser els mecanismes? Com podríem donar impuls en aquests informes? Bé, jo crec que una de les qüestions que es podria fer és que tinguessin, se'ls atorgués una força vinculant. Actualment els informes són preceptius, però no són vinculants. Així ho estableix l'article 50 bis de la llei 26-2010. Per ser vinculants, també crec que s'haurien de sortir d'estar inclosos en la memòria preliminar o en la memòria d'impacte, sinó que haurien de tenir una sustentabilitat pròpia. O sigui, igual que quan es demana en l'elaboració normativa un informe a la Direcció General de Pressupostos, i això és a part de qualsevol memòria, o sigui, és requisit fer-ho d'aquesta forma, hauria d'estar també tenir aquesta presència o aquesta individualitat pròpia. Això com es pot fer? Es podria modificar, s'ha de fer per una norma de rang legal, per tant, es podria modificar la llei 17-2015, que està dintre de la planificació del departament, fer una modificació, no en concret aquesta, però que es podria aprofitar, però també, ara que s'estan iniciant els tràmits de l'avantprojecte de llei de llei d'elaboració normativa, jo crec que seria el lloc idoni on hauria de, si es decideix fer dotar-los d'aquesta força, on s'hauria d'incloure això. També establir un procediment que, com ha dit la Neus, en aquest moment no existeix, un procediment perquè els departaments i l'Institut sàpiguen què passa quan es demana l'informe, el temps que hi ha, què passa quan hi ha un retorn. Quan hi ha el retorn d'això, es pot continuar encara que el retorn està dient que això no està tenint en compte la perspectiva de gènere o no, o s'ha de tornar a avaluar. És igual, no sé quins serien els passos, però en tot cas el procediment ha d'estar establert i ha de conèixer o han de conèixer tots els operadors. Les guies jo considero que són una eina fonamental. Per què? Perquè s'està elaborant, per qui té l'experiència en la matèria, que és l'ICD, i a més, perquè s'estableixen uns criteris que no són lleis, no són normes ni són reglaments, però que tenen força normativa i que, de fet, alguns òrgans judicials ja estan tenint en compte algunes comunitats autònomes que no tenen normativa d'impacte de gènere, però sí que tenen guies, ja s'estan acollint perquè diuen, bueno, és que són aquests criteris i aquests criteris, doncs, al final, acaben de ser els que estan regulant aquest àmbit. Per tant, crec que l'elaboració o la modificació de les guies actuals és també un element molt important. I, finalment, que els informes puguin manifestar favorable o desfavorable, o sigui, no només, bueno, sí que és favorable i en el cas de que no, fer unes observacions que mai més ja es comprova si s'han realitzat o no s'han realitzat. Ha d'haver-hi un informe desfavorable i s'ha de dotar de força aquesta qualificació de que allò no passa als paràmetres que s'han de passar. I és un tema important perquè no sé, també hi ha qui considera que no haurien d'assistir a aquests informes, però crec que és un gran error. I a més, és absurd, perquè, o sigui, el principi d'igualtat efectiva constitucional continua existint. Llavors,
formalment sí que pot ser que ens evita uns passos, però s'estan creant normes molt vulnerables, en el sentit que qualsevol persona que les pugui impugnar i que això pugui arribar als tribunals, llavors podran ser, aquestes normes podran fer jutjades des del punt de vista de si s'ha donat compliment o no s'ha donat compliment. Si no tinguéssim aquests informes, continuaríem tenint els principis i continuaríem tenint les normes que estableixen, si més no, la llei orgànica 3/2007 ho estableix en caràcter bàsic, la elaboració i la prescripció d'aquests informes. Sempre les normes que poguessin elaborar-se sense la necessitat d'aquest informe tindríem aquesta vulnerabilitat. En aquest sentit, sí que és cert que el Tribunal Suprem mai, fins ara, ha anul·lat un reglament perquè no tingués un informe de gènere o perquè tingués un contingut que no fos substancial. Sí que hi ha manifestacions i vots particulars d'aquestes sentències en els quals es diu que els informes no poden limitar-se a dir no afecta el gènere, no hi ha afectació. Llavors s'ha de fer un raonament perquè no hi ha afectació. Però sí que el Tribunal Suprem ha anul·lat algunes ordres, no reglaments, però algunes ordres per no tenir aquests informes o perquè considerar-los que eren insuficients. Per exemple, l'Audiència Nacional va anul·lar una ordre del Ministeri de Medi Ambient que es referia a totes les tasques de la pesca de la tonyina vermella perquè no tenia en compte a l'hora de regular les qüestions laborals la perspectiva de gènere. Llavors, l'ordre ministerial va ser anul·lada. I també, una mica agafant el que parlava la Berta, en l'àmbit d'urbanisme, en l'àmbit d'urbanisme, la jurisprudència del Tribunal Suprem és claríssima, o sigui, aquí l'afectació del gènere és imprescindible per seguretat i per seguretat de les dones i per a l'adaptació a les seves necessitats. I, per tant, quan una norma urbanística es presenta sense, és impugnada, i s'acredita que no ha tingut en compte aquest impacte de gènere, pot ser eliminat. Gràcies, Montse. Bones propostes. S'hauran d'analitzar, sobretot ara en el marc que estem treballant en el projecte de la llei d'elaboració de normes, i caldria, després de tota la jornada, ja ho havíem parlat, però caldria introduir aquesta mirada també en la llei que determina com se l'elaboraran les normes, valorar efectivament com aquests informes s'han d'incorporar i que no siguin un mer tràmit o un paper més en aquest expedient. Si us sembla, canviem de bloc i passem ja al bloc relatiu a la participació social i política. En aquest cas, Neus, em sembla que volies parlar sobre el Consell Nacional. Sí, perquè sobretot això, no? Fem aquest enllaç, o sigui, garantir la participació social i política de les dones és això que ja veníem reflexionant, que és una eina per garantir la transversalitat de gènere, no? És a dir, no és que sigui aquí un pagat, ara que diuen el Consell de Dones, sinó que, clar, el Consell Nacional de les Dones de Catalunya és un consell, primer, que integra més de 432 entitats d'arreu de Catalunya, que treballen amb tots aquests àmbits que necessitem transversalitzar el gènere, ho viuen en la realitat directa, no? I per tant són expertes. A part, aquest Consell, que té més de 30 anys, fa més de 25 anys que té estatus consultiu a l'ECOSOC, és a dir, que té veu a la Comissió Jurídica i Social de les Dones a Nacions Unides. Mal, fan seguiment internacional del marc internacional. Diguéssim que aquella idea, no? Diguéssim més anterior, no? Que es podia tenir, no? Del moviment associatiu o de la participació, és un consell molt potent, i amb molta expertesa, no? Aquest òrgan de participació, no? I el moviment, no? De defensa dels drets de les dones, com deia abans, de fet, han estat les que han anat fent aquesta incidència política, i molt del marc que tenim, no? És gràcies també a aquesta incidència, no? Tota aquesta legislació de la qual hem estat parlant ha estat gràcies a aquesta incidència, no? Llavors, el fet de garantir la participació i fer una reflexió, no? Que també ho apuntava la Berta, no? En com
d'alguna manera, no? A nivell dels procediments, de les consultes públiques, a nivell de tots els processos, no? D'elaboració de normes, estem garantint aquesta participació efectiva no només doncs, perquè s'ha de socialitzar la ciutadania, sinó des d'aquest reconeixement, no? A que necessitem efectivament per transversalitzar el gènere l'expertesa i la veu, no? de les dones, no? I d'aquestes entitats. No? En aquest sentit, us volia posar dos exemples així ràpids, no? Però penseu que clar, el Consell Nacional de les Dones de Catalunya ha participat en l'elaboració de la 17-2015, participa en les elaboracions, ha ajudat també en les de violència, o sigui, té presència en els òrgans i comissions, no? A més de tota la diversitat que puguem tenir en l'administració, no? Des de la memòria històrica fins als fons FEDER, el Fons Social Europeu, tots els comitès, allà està el Consell, per tant, ja hi ha tota una organització feta, no? A nivell de participació ciutadana que ens permet, no? Que aquesta veu, com la treballem per això en aquests espais? Pues moltes vegades doncs, no s'incorpora, no? en el procés. Llavors us volia ficar un exemple també concret que també lliga, no? En poder donar el pes, no? El reconeixement, no? En aquesta expertesa, no? I aportació en la transversalitat i alhora també la reflexió, no? que a vegades, no? Amb el tema de la paritat hem d'anar una mica més enllà, no? I és un exemple molt concret en l'anterior legislatura, no? Que es va crear el Consell Assessor, no? Dels fons Next Generation EU, i aquest Consell Assessor era absolutament paritari, eh? Persones expertes en mateix nombre d'homes i de dones. Des del Consell Nacional de Dones de Catalunya, que hi ha un grup de participació internacional i com us dic, hi havia, i ara se m'ha escapat el present perquè clar, estava tan implicada que m'ha sortit el jo, disculpeu, tenien no, aquesta representació en el seguiment dels fons i clar, van detectar que sí, que era paritari, però que no hi havia cap persona experta en aquell Consell Assessor amb gènere. Expertes i expertes en economia, en tot el que tenia a veure amb la gestió dels fons Next Generation, però no amb gènere. I què va fer el Consell Nacional de Dones de Catalunya? Doncs va dir, escolta, va demanar a l'Institut Català de les Dones, escolteu, que hem vist això, podem transferir una carta, i van elaborar, mirant tot el reglament europeu, tot allò que podien justificar el fet de que es pogués incorporar una persona que fos experta en gènere en aquest Consell Assessor. Finalment no va poder ser, no? No es va poder incorporar ningú, no? O incorporar algú del Consell Nacional de Dones de Catalunya o alguna professional externa experta, no? No es va assolir, no? Aquella incidència en aquell moment, no? Que ara sí que sé que s'està treballant a fons, no? Però és per posar-vos un exemple, no? De com realment necessitem aquesta aportació, perquè hi ha coses que no les podem veure i des dels consells de participació es poden veure, no? Llavors, en aquest sentit, el que s'està fent, no? I el compromís que tenim, no? És garantir, no? Doncs que aquesta participació efectiva, no, del Consell Nacional de les Dones de Catalunya la puguem alinear als requeriments internacionals, no, que ens marquen. No? Penso que això ens ajudarà molt al marc de l'Agenda 2030 i de la Plataforma d'Acció de Beijing per repensar, no, aquests procediments a nivell de participació i intentar aterrar-ho, no, en com ens estem organitzant. No? S'està fent aquest acompanyament per tal de que el Consell Nacional de les Dones de Catalunya, que ara és un òrgan consultiu, no, de govern en matèria de polítiques de gènere, però que té, evidentment, no, com a òrgan de participació alguns elements, no, com per exemple doncs, que la presidència i la vicepresidència d'aquest Consell és la presidenta i la directora de l'Institut Català de les Dones, per tant no és un consell que realment pugui, que realment ara mateix puguem estar garantint, no, la seva autonomia com perquè puguin tenir la llibertat de monitoratge, no, que marca aquest marc internacional i de contribució, diguéssim, lliure de la ciutadania, que sé que és un repte, eh? Sé que és un repte que ara potser doncs això, la Montse ens donarà més llum, no? Però sí que us volia compartir això, no? Que estem acompanyant aquest procés, no? Per poder realment doncs, que sigui, no? Una entitat de dret públic com podria ser el Consell Nacional de Joventut de Catalunya, per tal de poder facilitar, no? que puguin fer doncs, tota la funció en el marc, no? d'aquests requeriments també internacionals i que puguem comptar, no? Des d'aquest reconeixement, no? Com a entitat pròpia, aquesta aportació i aquesta necessitat també d'aquesta expertesa, no? En l'avançament de tot aquest marc. Per tant, Montse, des del teu punt de vista,
Com creus que podem reforçar, enfortir el dret de participació política i social en el procediment d'elaboració de normes? Per què? Bé, partint de com està establert ara mateix el procediment, el més fàcil és reforçar ja els tràmits que ja existeixen, com pot ser la consulta prèvia o les consultes interdepartamentals, el tràmit potestatiu de participació ciutadana o la informació pública i audiència, reforçar-les, que no només sigui un tràmit de 15 dies que es penja i que ja està, no? Sinó fer el tràmit com que sigui necessari. Potser 15 dies no és necessari, s'ha d'ampliar, és el mínim a partir d'aquí. I potser no és suficient només amb que estigui penjat en el portal Transparència. Potser cal fer altres tipus d'actuacions que garanteixin que veritablement la participació serà real i que serà una participació de qualitat. No sé, des de fer missatges de correu electrònic convidant a la participació, falques publicitàries, en el moment que no només la llei del l'avantprojecte de llei del Consell Nacional de les Dones de Catalunya, amb el qual es vol fer el canvi de personalitat jurídica d'aquesta entitat, sinó en qualsevol altra norma que considerem que pugui tenir una transcendència o una rellevància en relació a la perspectiva de gènere. Quan això ho veiem, simplement amb el procediment que tenim ara, reforcem-lo, fem que sigui una participació de qualitat, que tinguin temps de fer-ho, que sigui adaptada a les circumstàncies, no sé, fer tallers, fer conferències, fer seminaris, amb el requisit de que tot això quedi recollit en l'expedient normatiu i que després es pugui incorporar a la memòria de l'elaboració de la norma. A partir d'aquí podien fer-se altres qüestions. També en el moment de tramitar l'avantprojecte de llei d'elaboració normativa es poden pensar altres mecanismes o reforçar aquesta participació, que, com diu la Neus, és importantíssima. O sigui, és aprofitar la feina dels experts, la feina de la gent que ja porta anys dedicant-se a això. No ho deixem perdre, o sigui, això ens interessa. Volem fer normes de qualitat i normes que siguin efectives, doncs aprofitem-lo. I en relació amb el Consell Nacional de les Dones de Catalunya, al gener d'aquest any es va publicar en el CIGOP una consulta prèvia. Però en aquell moment el que s'estava fent era la consulta per modificar el decret que el regula, o sigui, era una consulta dirigida a la modificació del reglament. Ara s'està parlant i s'està treballant, i de fet jo crec que ja fins i tot hi ha un text del que seria una llei per dotar-lo de personalitat jurídica, crear-lo com un organisme potent, amb una dotació pressupostària, amb una independència de criteri i de gestió. Ara això ja ens torna a col·locar en la fase inicial, o sigui, ara hem d'iniciar la tramitació d'un avantprojecte de llei. Doncs aprofitem aquesta nova tramitació per ampliar aquesta participació, per reforçar-la i no quedar-nos només en que és un tràmit que hem de fer de 15 dies i ja està. No, és molt important i, per tant, se li ha de donar la transcendència que requereix. Perfecte, gràcies, Montse. La conclusió seria que és necessari donar a tots aquests mecanismes transparència perquè siguin coneguts per tothom, que hi hagi una traçabilitat de tot el que s'incorpora en la participació per tots els mitjans que pugui arribar, tant si per consulta pública prèvia, quan encara no tenim una norma, com en la informació, l'audiència o els tràmits de participació que es puguin anar desenvolupant. I també, que ja ho ha apuntat abans la Neu, l'anticipació, no? La possibilitat de tenir aquestes normes, els convenis, els contractes amb temps per poder treballar a fons i que, per tant, després es puguin implementar les observacions o les millores que es suggereixin. Moltes gràcies. Si us sembla, comencem el debat, perquè ja portem molt de retard. Tinc una pregunta, sé que hi haurà alguna pregunta per aquí, però tinc una pregunta que estava en l'anterior ponència, però que he pensat que potser era més adequada per aquesta taula i
i us la trasllado, sobretot és, crec que és més per tu, Neus, plantejaven respecte a la formació en matèria de perspectiva de gènere per llocs de comandament. Deien que la formació obligatòria no sol agradar i a la formació voluntària s'hi apunten poques persones. Segurament ja són les més implicades en la matèria. Per tant, com es pot aconseguir que els CAPs li donin importància a la formació en matèria de gènere per tal d'aplicar les normes o procediments la perspectiva de gènere? És totalment clau i porto la mascareta i no em veieu la cara, però estava somrient, perquè dient, coincideixo 100% amb la pregunta i amb les aportacions que feia la pregunta. No? Realment, de cara al programa formatiu del 2022 estem treballant primer perquè aquesta formació, no, als càrrecs és una píndola tan express que bueno, jo no sé exactament, no, com es pot, no, transmetre alguna cosa en tan poc temps, alguna tan complexa, no, i tan ampli, que no es tracta, evidentment, els càrrecs, doncs tenim també els encàrrecs i tenim, doncs, moltes coses a fer, no? Però bueno, sí que es pot ampliar una mica. No? Estem fent un anàlisi també de les aportacions de les avaluacions d'aquestes formacions, no només a nivell de temporalitat, sinó també una revisió dels continguts, no? Perquè hi ha una mica com per prioritzar també dintre d'aquesta dimensió, d'aquest ventall tan ampli, no? de la complexitat de la temàtica, intentar aterrar una miqueta aquesta part operativa, no? I m'explico, potser en aquesta formació ara mateix, doncs, bueno, es passa una mica per sobre amb el tema pressupostos, no? I el tema pressupostos, doncs, és un tema, doncs, principal, no? Que podem donar quatre claus, no? I potser, doncs, és molt àmplia en un altre àmbit, no? Doncs que no és tan important, no? Llavors, estem fent aquest anàlisi de cara al programa 2022, hi haurà alguns petits ajustaments, no tots, i de cara al 23, doncs sí que hi haurà altres diguéssim, fórmules per poder d'alguna manera garantir, no, que aquesta formació és més d'alguna manera molt més efectiva amb els càrrecs i línies de comandament, doncs, que és principal, no? És clau per a la transversalitat, no? I per tant és super prioritària aquesta revisió i adaptació. Alguna pregunta a la sala? Vaig endavant amb un altre que ha entrat, que plantejaven quins riscos s'han de fer front ara al departament en relació amb tot el que heu plantejat i totes les propostes que s'han formulat. Quins serien els riscos que permetrien, o sigui, que impedirien que es poguessin continuar avançant cap a aquesta millora? Què caldria fer per superar-los també? Doncs jo diria que un dels riscos és el no tan, el diguéssim, el que ens abrumem, no, d'alguna manera, com que sabem que tenim moltes coses a canviar, no, com que es vulgui fer un canvi de cop, no? Llavors, crec que més que riscos parlaria en clau de coses que hem de tenir en compte, que és que hi hagi una molt bona planificació i que aquesta planificació la intentem fer conjuntament. És a dir, que primer dintre de la casa posem aquests mecanismes que deia jo abans, de dir que hi hagi aquesta persona referent, que ordenem bé, que això ho farem tot el 2022, que ordenem bé a nivell de funcions, a nivell de canals, etc. I a partir d'aquí que anem fent un treball bilateral per ajustar aquests procediments que... Hi ha una part, no, que evidentment té que haver-hi aquest marc unificat i genèric, que és el que ens donarà aquest full de ruta i que inclourem en la guia, però després que hi ha una sèrie d'especificitats. No? Llavors, més enllà d'aquesta part de formació, aquesta part d'acompanyament i de treball bilateral i de plantejar aquesta part operativa conjuntament, no de dir, mira, ho fem així, no? I és aquesta fitxa i està. Vull dir, que puguem fer una miqueta de treball així i que ho fem amb un tempo una miqueta més llarg, potser del que ens agradaria, des d'aquest reconeixement de canvi d'estructura, que és el necessari, penso que això ens ajudarà a minimitzar riscos, que el risc podria ser que tinguéssim una muntanya de coses creades, que ens les creem nosaltres, no? I que ens les fem perquè som superexpertes de gènere i després no serveixin per res, sigui una muntanya risc, muntanya administrativa. O sigui, això intentarem evitar-ho. Es tracta de fer les coses fàcils i es tracta de treballar des d'aquesta consciència de que necessitem aquest treball conjunt per fer aquest garantiment de drets a tota la ciutadania. I ara una que crec que és per la Montse. Parlava la Neus de la importància de la formació com a eina transformadora
i que s'estava treballant en les universitats per implementar la perspectiva de gènere a les persones més joves i preguntaven i aquest canvi hauria d'arribar també en els temaris de dret a la universitat? Per suposat que sí. Jo crec que ara mateix ja a sociologia ja és una assignatura important. A dret no deixa de ser, la formació de dret no deixa de ser comprendre la realitat i comprendre les normes que estan regint en qualsevol àmbit. Aquest àmbit és tan important que jo crec que sí que necessitaria ser com a mínim una assignatura d'un o de dos cursos de la carrera. Seria fantàstic. Però tampoc podem oblidar que no tothom passa per la facultat de dret. Sí, potser s'ha d'anar més avall, no? S'ha d'anar potser a les escoles o als instituts, però contestant a la pregunta sí, estic totalment d'acord. Molt bé. Alguna pregunta a la sala? Doncs, si us sembla, deixem el debat aquí per intentar recuperar una mica de temps que teníem. Moltíssimes gràcies, Neus, moltes gràcies, Montse. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs continuem amb el tercer bloc de la jornada d'avui. Ens acompanya la Neus Colet Jareán, actualment la directora general de contractació de Contractació Pública de la Generalitat de Catalunya. Té, òbviament, una àmplia trajectòria a part del MAS en Dret Tributari i Financer. Ha estat cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva des del 2005 fins al 2017, també presidenta del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic i és col·laboradora docent en diverses universitats i en programes tant com MESADE, la Universitat de Barcelona, la Universitat Oberta, l'Escola d'Administració Pública i també l'EIPA. No cal que faci la llista de tots els treballs que té publicats perquè no acabaríem el dia d'avui, però agraïm molt la teva participació i la seva ponència versarà sobre la contractació pública com a eina d'aplicació de les polítiques de gènere. Hem dit ja al principi, en les diverses, a l'inici, després de la consellera, que aquesta jornada era acumulativa, no? Anem acumulant conceptes i n'anem parlant i les polítiques de gènere, la transversalitat ens va acompanyant a tot arreu i a tu ara toca aterrar-ho en un sector concret com és la contractació i que, per tant, per tancar una mica la jornada d'avui. Gràcies. Moltes gràcies, Aranzazu, per la presentació. Moltes gràcies al Gabinet Jurídic per la invitació a participar en aquesta jornada del seminari de pràctica jurídica amb un tema tan central en aquest moment, també des del punt de vista de la contractació pública, perquè, com tots sabem, des de l'aprovació de les directives comunitàries de 2014, d'alguna manera es positivitza quelcom del que ja es parlava des de feia molts anys, que era l'ús de la contractació pública com una eina per implementar també polítiques públiques. Polítiques públiques que es recullen sobre aquest concepte de compra pública estratègica i que, com us deia, arran de l'aprovació de les directives de 2014 s'introdueixen de la mà o sempre vinculat a altres conceptes com són l'estratègia i l'eficiència en l'aplicació dels fons públics. Al final vol dir utilitzar la força tractora que té la inversió pública canalitzada mitjançant la contractació, que en definitiva no oblidem que en promitja estem parlant del 40% dels pressupostos de despesa de les organitzacions públiques i l'impacte que, per tant, el capteniment de les administracions públiques en el disseny i la configuració dels contractes acaba tenint no només en aquelles contractacions, sinó també en la manera de funcionar del sector privat, de les empreses que són tributàries de participar en els procediments de licitació. Quan parlem de compra pública estratègica, estem parlant, i avanço un element important pel que després anirem desenvolupant, estem parlant necessàriament d'estratègia en la contractació pública i això vol dir, en tot cas,
planificació de la contractació pública i vol dir, com després insistiré, de justificació dels elements que escollim a l'hora de dissenyar les contractacions públiques. Centrant-nos en aquesta compra pública estratègica que, com dèiem, d'alguna manera queda positivitzada en les directives de 2014, però que ha aterrat en l'àmbit normatiu espanyol i que segueix desenvolupant-se, la prova poder més referent en aquest moment, a part de les agendes europees, és tota l'articulació o els pilars en què s'articulen els fons Next Generation. Doncs parlem essencialment de quatre grans àmbits. La compra verda, és a dir, tot allò que fa referència a les mesures mediambientals i d'economia circular. El que podem dir de forma general, compra socialment responsable, dintre de la qual s'insereix, junt amb altres tipologies de mesura, la igualtat de gènere, que ara ens ocupa. Un tercer eix seria tot el vinculat al foment de la petita i mitjana empresa i també de determinats sectors concrets vinculats a vegades a la PIME, a vegades a altres objectius o de forma acumulativa, com pot ser la compra pública alimentària o molt recentment la guia en la compra, per exemple, de tot el que fa referència al tèxtil, amb implicacions tant de compra ètica com de compra mediambiental, entre d'altres. I finalment, un element també importantíssim i sobre el que pivoten les polítiques europees i en particular l'accés als fons europeus, que són les polítiques d'innovació en la compra pública d'una manera important. Si ens centrem en l'eix de la igualtat de gènere, trobem que el marc normatiu de la contractació pública recull previsions ja des del nivell més elevat de la jerarquia normativa, això és les directives de 2014, amb referències a aquest aspecte dintre de les consideracions vinculades a les clàusules socials i a la responsabilitat social corporativa, que tinguem en compte que en bloc ja avisa la directiva que queda exclosa de la possibilitat d'articular-la com un criteri d'adjudicació o com una condició d'execució, perquè està referida a les polítiques que, en global i amb independència de l'execució del contracte concret, hagi adoptat l'empresa, entre les quals està també la relativa a la igualtat de gènere. El que sí que fa la directiva és admetre, amb caràcter general, la possibilitat d'incloure clàusules socials com a criteris d'adjudicació o com a condicions d'execució, diu, sempre que compleixin amb els requisits generals establerts per aquests criteris d'adjudicació. De fet, si fem una ullada al considerant 98 de la directiva, diu explícitament o fa una referència explícita a les condicions d'execució del contracte, en la mesura que poden també afavorir l'aplicació d'aquelles que fomenten la igualtat entre dones i homes en el treball, la major participació de la dona en el mercat laboral i la conciliació, entre d'altres. Aterrant a la llei de contractes del sector públic de l'any 2017, trobem en primer terme i unes disposicions programàtiques referides en genèric, entre d'altres, als objectius socials, que inclouria, insisteixo, també la perspectiva de gènere, i bàsicament hi ha dues disposicions programàtiques, una que està inclosa en l'article 1.3 i que d'alguna manera preveu la incorporació preceptiva transversal d'aquests criteris socials i mediambientals, insisteix en la necessitat de la relació amb l'objecte del contracte i diu des del convenciment d'alguna manera del legislador que es tracta d'unes mesures que estan vinculades a un altre dels objectius de la llei, que és la millora de la relació de la qualitat envers el preu a l'hora d'invertir fons públics mitjançant la contractació pública. D'altra banda, també amb caràcter programàtic, la llei valora la incorporació d'aquestes consideracions en els projectes de contractació pública juntament amb altres
amb altres línies d'actuació, com la participació de la petita i la mitjana empresa. Deia abans la Montse Polidura que les lleis en general tenen tendència a no concretar moltes vegades les coses suficientment, les obligacions que estan imposant a cadascun dels actors als que van dirigides. Bé, la llei de contractes en aquest sentit no és una excepció. Tampoc esperem trobar allà la resposta definitiva a moltes de les qüestions que se'ns plantegen. Jo només posaré sobre la taula que en l'extensíssima llei de contractes de l'any 2017, fent una senzilla cerca, en el PDF trobes amb més de 165 en su caso. Amb la qual cosa ja dona una idea del nivell d'indeterminació o de manca de concreció que en molts aspectes adoleix la llei del 2017. I això no deixa de visualitzar-se també a l'hora de concretar l'operativització de tots aquests aspectes, d'aquests clausulats socials a què fan referència les normes de contractació. La llei preveu inclusió de consideracions de tipus social, entre d'altres, tant en els criteris d'adjudicació, insisteixo, amb la finalitat d'avaluar la millor relació qualitat-preu, però també en les condicions especials d'execució, que com a novetat va preveure la llei l'obligació d'incloure almenys una de les que estan llistades en l'article 202 de la llei. Juntament amb aquestes disposicions programàtiques, podem destacar-ne, en una lectura transversal de la llei de 2017, algunes previsions que tenen una connexió més aviat directa amb el tema que ens ocupa de la incorporació a la perspectiva d'igualtat de gènere. Insisteix en la incorporació transversal d'aquests criteris, per tant, partim de la base de la possibilitat d'incorporar aquesta perspectiva en tota la contractació. Realment, des de l'àmbit dels criteris socials, hi ha una insistència de la llei en el reforç de la protecció dels treballadors i treballadores en els contractes. D'alguna manera, es configuren com obligacions essencials la qualitat de les condicions d'ocupació i de retribució, aspectes aquests que també tenen relació en una mesura important amb el tema del gènere. I sí que ens hem de fixar en una cosa, i és que la llei, tant en l'article 201 com en altres articles, com el 129, el que fa és una referència contínua a la necessitat que els contractistes de l'administració compleixin amb allò que les normes sectorials els imposen. D'alguna manera, quan parlem de clausulat social en la contractació, de condicions socials, entenc que hi ha una premissa que no podem perdre mai de vista, i és que a priori, i pel joc de les prohibicions de contractar i pel joc de les condicions contractuals, cap empresa que no compleixi amb aquelles condicions, obligacions preceptives establertes per la normativa sectorial d'aplicació, no hauria de poder accedir a la contractació pública. I tant és així que, com comentava, l'article 201 atribueix l'obligació de l'òrgan de contractació de vetllar pel compliment de totes aquestes obligacions, però a més es preveu explícitament que els plecs de condicions preveguin o informin de totes les obligacions vinculades a fiscalitat, medi ambient, protecció d'ocupació, igualtat de gènere, condicions de treball, etc., que resulten d'aplicació a l'execució concreta d'aquell contracte. De tal manera que el contractista, els participants, els licitadors en el seu moment, hagin de manifestar que a l'hora de deduir la seva oferta concreta per a aquella licitació han tingut en compte totes aquestes obligacions a dits efectes. De les previsions específiques de la llei des de la perspectiva de la igualtat de gènere, insistim en el tema que us comentava abans, hi ha una prohibició de contractar d'aquelles empreses que incompleixin les obligacions de la normativa sectorial, en el nostre cas fer referència necessàriament, per exemple, en l'incompliment de disposar d'un pla d'igualtat en el cas d'empreses que hi estiguin obligades.
la possibilitat d'incloure com a criteris d'adjudicació els criteris socials, per tant, els vinculats a la igualtat de gènere, sempre i quan estiguin vinculats a l'objecte contractual, insisteixo, i s'inclou un caràcter, un catàleg no exhaustiu, que no són de criteris, però sí de finalitats, a les quals poden estar referits els criteris d'adjudicació, entre els quals destacaríem el foment de la integració sociolaboral de persones en situació o en risc d'exclusió social i els propis plans d'igualtat de gènere que s'apliquin a l'execució del contracte. I en general, diu, la igualtat entre homes i dones, contractació femenina, conciliació, millores de condicions laborals i salarials, estabilitat, etc. Quan parlem d'aquesta reiteradament, perquè així la llei ho diu, aquesta necessària vinculació entre el criteri d'adjudicació i l'objecte del contracte, doncs probablement ens topem amb un dels aspectes de més difícil interpretació que s'està plantejant no només pels operadors jurídics, sinó i molt especialment, per exemple, pels tribunals administratius de resolució de recursos contractuals, per la pròpia jurisdicció contenciosa. Perquè al final, quan parlem de vinculació amb l'objecte del contracte, si bé la directiva 2014 va semblar obrir la possibilitat d'establir aquesta vinculació, entre altres coses, en les diferents fases del contracte, el cert és que la pròpia directiva, en els considerants, fa determinades referències a que aquesta vinculació té relació, d'alguna manera, amb els nivells de rendiment del contracte, amb els nivells de qualitat. I, per tant, ens trobem amb, per exemple, posicions molt dispars dintre de la doctrina dels tribunals administratius. A un cantó, el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals, que tradicionalment ha vingut exigint una justificació exhaustiva d'aquesta vinculació al rendiment i quan no ha estimat els recursos i ha anul·lat les clàusules corresponents. Altres tribunals en l'extrem contrari, com pot ser el Tribunal de Madrid, de la Comunitat de Madrid, que considera que la inclusió d'aquestes polítiques públiques per si mateixa impliquen aquest nivell més adequat de relació entre la qualitat i el preu, i els altres tribunals, que si hi ha un denominador comú entre els posicionaments, és que situen la clau de la viabilitat a l'hora d'operativitzar aquests criteris d'adjudicació en la justificació concreta que en el minut zero de la contractació, en l'informe justificatiu de la contractació, quan cal motivar els elements centrals de disseny de cadascun dels contractes, faci l'òrgan de contractació. Després, quan veiem la guia d'igualtat en la contractació pública, veurem que la pròpia guia insisteix en la necessitat de que hi hagi aquesta justificació per part de l'òrgan de contractació i es posen exemples. En un sector en el que hi ha un nivell, per exemple, de precarització altíssim en quant a l'ocupació femenina, doncs pot ser una justificació per contribuir a la qualitat de la prestació, a l'adoptar mesures, en la forma que sigui, per exemple, com a criteri d'adjudicació, per assolir aquest tipus de, per assolir una major qualitat. També la llei conté una àmplia regulació dels criteris de desempat quan les empreses han presentat ofertes que mereixen la mateixa qualificació. Al final, els criteris que poden optar a decantar la balança cap a una o altra empresa té una àmplia focalització en els criteris socials, on també s'inclou la menció expressa al percentatge de dones ocupades de cada empresa com a criteri subsidiari quan el plec no n'hagi previst de diferents. A l'hora de formalitzar el contracte, també hi hauran de quedar consignades les obligacions de complir durant tot el període d'execució les normes fixades, entre d'altres, en els convenis col·lectius d'aplicació i, per tant, totes les mesures de perspectiva de gènere que ja estiguin allà consignades. Insistir en l'àmplia regulació de les condicions especials d'execució, a més, amb caràcter obligatori pels subcontractistes, és a dir, no només pel titular del contracte, sinó per a aquelles empreses que col·laboren amb el subcontractista, en base a una relació privada, però al final
incident en l'execució del contracte, insistir en la possibilitat d'articular com a criteri d'adjudicació i com a condició especial d'execució també aspectes socials del procés, normalment vinculats a temes de comerç just, però que per les situacions que coneixem sabem que tenen un ampli impacte també en la situació de les dones treballadores en aquests aspectes, i tenir en tot cas present que és una causa de resolució del contracte no només l'impagament dels salaris dels treballadors que els estan executant, sinó també l'incompliment de les condicions salarials establertes als convenis col·lectius o les condicions laborals establertes en dits convenis. En definitiva, amb tot això, i per fer-ho esquemàtic, ens trobem amb una delimitació conceptual a l'hora d'incloure aquest tipus de clàusules que cal tenir present les diferències que comporten a efectes del procediment de contractació. Per una banda, podem parlar de requeriments de solvència. Requeriments de solvència són requisits que estem exigint a les empreses que volen optar a aquella licitació, són condicions de participació, cal articular-les amb caràcter de mínims i, insisteixo, no fan referència a les condicions de l'oferta, sinó a les condicions de l'empresa. El problema de les... la delimitació o la limitació de les condicions de solvència que es poden requerir ve donada perquè la pròpia directiva estableix un catàleg tancat de quins paràmetres de solvència pot utilitzar de manera aïllada o combinada l'òrgan de contractació. I en tot cas han d'estar especificats en els plecs. Quan articulem prescripcions tècniques, el que estem dient és quins requisits mínims ha de complir l'objecte del contracte, la prestació del contracte. I per tant, també en aquest sentit, la jurisprudència del Tribunal de Justícia ha posat molt focus en que mai pugui ser restrictiva o discriminatòria aquella definició de les condicions tècniques del que estem comprant envers a tercers. Es pot articular, com deia, mitjançant criteris d'adjudicació i com a condicions d'execució del contracte. En particular, com us deia, si operativitzem aquestes mesures com a criteris de solvència, estem determinant les condicions d'admissió i, en un resum molt esquemàtic dels pronunciaments de la doctrina i de la jurisprudència arran de les previsions normatives, hem de tenir en compte que han d'estar, en tot cas, vinculats a l'objecte del contracte, per exemple, a l'hora de demanar una expertesa determinada prèvia de l'empresa en un determinat àmbit, ha de resultar coherent i proporcional al tipus de prestació que té per objecte el contracte. I això ha de quedar degudament justificat i motivat en l'informe justificatiu del contracte. Com us deia, ens obliguen a moure'ns en el catàleg fixat per la normativa i, en tot cas, i sobre això hi ha molta doctrina escrita, han de ser proporcionals. És cert que la normativa preveu la possibilitat d'acreditar la solvència mitjançant normes de garantia de qualitat o normes de gestió mediambiental, però aquesta exigència, d'acord amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia, requereix, en tot cas, de manera inequívoca, que igualment els requisits de solvència que volem donar per acreditats amb aquestes etiquetes quedin degudament exposats en la part dels plecs que regulen aquesta solvència. És a dir, les etiquetes són un mecanisme perquè es puguin entendre acreditats determinats mecanismes de solvència. D'acord? Però si es demana l'etiqueta només i no estan previstos o no estan regulats els requeriments mínims de solvència, que en el seu cas es poden acreditar mitjançant elles, no opera o no s'ajusta les previsions del plec a això. Després hi tornarem un altre cop sobre el tema de les etiquetes. Per contra, si operativitzem les mesures com a criteris d'adjudicació, com us deia, estem
d'alguna manera induint unes condicions que tenen un valor determinat en la nostra contractació perquè les ofereixin els licitadors. No són condicions obligatòries, però sí que quan les ofereixen compten amb una qualificació més elevada de cara a aconseguir l'adjudicació del contracte. En aquest resum també de la doctrina de la jurisprudència dictada en aquest àmbit, cal tenir en compte la vinculació a l'objecte del contracte amb la discussió sempre eterna en relació al rendiment o no rendiment estrictament. En aquest sentit, us he de dir que, per exemple, el Tribunal Català de Contractes, en aquells contractes amb una forta presència de mà d'obra i vinculats als serveis a les persones, va admetre, d'alguna manera, que sempre i quan estigués justificat, les mesures socials incardinades a aquests contractes tenien una presumpció pels principis que li atribueix la pròpia directiva a aquests contractes, una miqueta diferents dels principis generals, d'alguna manera una presumpció de vinculació a la qualitat i al rendiment en el cas d'articular aquest tipus de criteris d'adjudicació en aquests contractes. La formulació del criteri ha de ser objectiva i, per tant, no discriminatòria. No pot comportar en cap cas una potestat de decisió il·limitada per l'òrgan de contractació, és a dir, ha de ser acotada. Ha de garantir, en tot cas, la competència efectiva entre les empreses, és a dir, les empreses han de tenir la possibilitat de poder oferir aquella millora i, en qualsevol cas, i això és important, com veurem després els efectes del seguiment, aquell gran oblidat de la contractació pública, doncs la garantia de comprovació, no només durant l'avaluació, sinó també durant l'execució del contracte. És a dir, evitar una cosa que en tots els àmbits té efectes negatius, però en els àmbits dels clausulats socials, mediambientals, etc., en la contractació pública la té molt més. La manca de seguiment i control de les condicions d'execució del contracte, i no parlo només de les que ja hem introduït com a condició d'execució en el plec, sinó d'aquelles que es converteixen en condició d'execució perquè l'empresa ens ha ofert unes determinades condicions que han sigut objecte de qualificació i, per tant, han conjuminat a l'obtenció d'aquella adjudicació. Insisteixo, si això després no hi ha un seguiment i un control exhaustiu, en la fase d'execució té un efecte bumerang indesitjable, que és que al final les empreses s'acostumen a clàusules genèriques a les quals s'hi adhereixen sense pensar que allò els hagi de comportar gaire compromís i al final, si ningú controla el compliment d'aquestes normes, doncs, com us deia, l'efecte és bàsicament el contrari al que els voldria. En canvi, quan operativitzem les mesures com a condicions d'execució, com us deia, estem parlant bàsicament d'obligacions contractuals, algunes neixen de les pròpies lleis sectorials, aquestes serien d'alguna manera d'obligat compliment i per tant no seria estrictament al que ens estem referint, sinó obligacions contractuals afegides o que reforcen les obligacions previstes en les lleis sectorials d'aplicació. En aquest cas també la jurisprudència i la doctrina obliguen a que aquestes obligacions estiguin vinculades a l'objecte del contracte. Això és un clàssic en totes les fases a l'hora d'arbitrar aquestes mesures durant l'expedient de contractació, durant el procediment. També han de ser de formulació objectiva i no discriminatòria i compatibles, diu, amb el dret comunitari en general. Sobretot amb al·lusió a la directiva de serveis i al lliure moviment de persones i prestació de serveis. Hem de tenir en compte addicionalment que també es poden operativitzar o es poden complementar aquestes mesures establint causes específiques de resolució del contracte. En aquests casos, en el plec el que es fa
és detectar o identificar quins incompliments implicaran l'extinció del contracte i altres incompliments que poden comportar simples penalitats. Per exemple, hi ha unes condicions que són qualificades com essencials a la llei, l'incompliment de les quals pot comportar l'extinció del contracte. Com us deia, algunes d'elles ja estan previstes en les lleis, en la pròpia llei de contractes o en altres, o en el propi contracte. I addicionalment, són causes de resolució aquestes condicions essencials que qualifica cada plec en funció de cada contracte, quan concorren essencialment dos requisits. Respecten el límit de llibertat de pactes, tal com el regula l'article 34. Això vol dir que no siguin contraris a l'interès públic, a l'ordenament jurídic i als principis de bona administració, i que la formulació del plec sigui precisa, clara o inequívoca, lògicament per un tema de seguretat jurídica dels licitadors. I us comentava abans que calia fer una breu referència al joc que tenen les etiquetes en tot aquest àmbit, perquè de la regulació continguda tant a la directiva de 2014-24 com a la pròpia llei de contractes del sector públic en l'article 127, hem de tenir clar que s'admet l'exigència d'una etiqueta com a prescripció tècnica, per tant, com a requeriment de prestació, com a criteri d'adjudicació, es pot requerir, o com a condició d'execució per acreditar, entre d'altres, característiques de tipus social, entre les quals podria estar la perspectiva inclosa la garantia d'igualtat de gènere o la mediambiental. El que sí que fa aquest article és establir una sèrie de requisits que han de complir aquestes etiquetes, aquests efectes, i addicionalment, i d'acord amb la jurisprudència del Tribunal de Justícia, tenint en compte que aquesta exigència de les etiquetes no pot comportar prescripcions tècniques concretes que excloguin altres licitadors o altres solucions. Vol dir que quan permetem que o exigim la presentació d'una etiqueta, passa igual que amb les etiquetes que poden acreditar el tema de la solvència, que us deia abans. Primer hem de ser capaços d'articular quins són els requisits o els elements que volem comprovar amb l'etiqueta, perquè haurem d'admetre aquella etiqueta o una d'equivalent que sigui efectiva i tingui els mateixos requisits, o en el seu cas permetre que l'empresa que no presenti l'etiqueta pugui acreditar el compliment dels requisits per altres mitjans. D'acord? Per tant, sempre amb aquestes cauteles quan articulem els usos de les etiquetes. Després d'aquest repàs d'una manera transversal de les previsions de la llei de contractes en les diferents fases del procediment per a la integració d'aquestes mesures de tipus social, i en concret la de la perspectiva de gènere, em permetreu que presenti, i a més ho faig una mica cohibida, perquè tinc la Mercè Corretja aquí davant, que al final és qui va posar en marxa aquesta guia, la guia per la incorporació de la perspectiva de gènere en els contractes públics, una guia que s'actualitza l'any 2021, i és el que em referiré en aquest moment, i en base que es va dur a terme amb la col·laboració de l'Institut Català de les Dones, i que neix sobre la base que un cop aprovat el Codi per a una contractació pública socialment responsable el juny de 2019, a la temàtica o a l'especificitat de les clàusules d'igualtat de gènere se li dona d'alguna manera carta de naturalesa suficient per a que sigui objecte d'una guia independent. De fet, estava vigent aleshores una guia aprovada l'any 2018 que ja va tenir com a objectius incorporar la perspectiva de gènere als contractes públics i la inclusió de clàusules socials per promoure justament la igualtat de tracte. Arribats després d'aquest període de vigència de la primera guia, es produeixen una sèrie de canvis normatius, la derogació de la directiva 2002-73, l'aprovació del Reial Decret 6-2019, entre d'altres, i sobretot la modificació de la llei 5-2018 del dret de les dones a erradicar la violència,
modificada parcialment per la llei 17-2020, que posen sobre la taula la necessitat d'una actualització d'aquesta guia. Sobre la base de les dades amb què compta l'àrea de seguiment de la Direcció General, l'anàlisi dels indicadors de les clàusules, de com havien operat aquestes clàusules durant el període de vigència 2018-2021, posa sobre la taula una cosa que és important. Les mesures d'igualtat de gènere van ser el tipus de clàusula social més incorporada. Aquest seria el titular de premsa positiu, però a renglor seguit d'això cal dir doncs que el problema venia a l'hora de la manca de concreció, és a dir, previsions massa àmplies que dificultaven extraordinàriament el seguiment justament del compliment en l'execució del contracte d'aquestes clàusules. Sobre aquesta base, insisteixo, es plantegen com a objectius de l'actualització d'aquesta guia. El primer, que ja l'hem referit, actualitzar o adequar el contingut a les actualitzacions normatives que estan detallades, reforçar i ampliar els models de clàusules, és a dir, intentar aterrar de manera més concreta els òrgans de contractació i les possibilitats, i un element importantíssim per tot el que comentava abans, que era reforçar el control del compliment. I en aquest sentit veurem després que la guia introdueix noves mesures i un model de clàusula relativa com a possibles maneres d'operativitzar aquest control. La guia manté l'estructura de la versió anterior, l'estructura de l'any 2018, però bàsicament afegint o complementant les obligacions de les empreses licitadores i adjudicatàries, tant des de la perspectiva del Pla d'Igualtat com del deure de procediments i protocols per a l'abordatge de l'assetjament sexual i per raó de sexe en l'àmbit laboral, o el deure de comunicació a les situacions de risc o fonamentada en violència masclista. I com us comentava, i me'n vaig al punt 7, el reforç del control del compliment de les clàusules de perspectiva de gènere. Això, entre d'altres desenvolupaments, com us deia, ja de més exemples en el clausulat i de més acompanyament en les condicions en què cadascuna de les clàusules es poden introduir en les diferents fases del contracte. La guia conté una introducció amb una referència exhaustiva al marc normatiu en matèria de perspectiva de gènere com a normativa sectorial que acompanya les previsions de la llei de contractes. Inclou la definició de la perspectiva de gènere de l'article 2 de la llei 17-2015 i articula la possibilitat de la contractació pública socialment responsable en relació a les clàusules d'igualtat efectiva d'homes i dones, posant en relació les previsions de la llei 17-2015, el seu article 10, i les previsions de l'article 1.3, aquesta disposició programàtica que comentàvem abans, en quant a la incorporació transversal dels criteris socials de manera preceptiva en la contractació pública, sempre que guardin relació amb l'objecte del contracte i en aquest concepte de millor relació qualitat-preu, vinculades a l'ús eficient dels fons públics i amb els requisits que hem anat comentant, específicament aquesta vinculació a una major qualitat de la prestació, que, insisteixo, és importantíssim que a l'hora de justificar el disseny dels contractes quedin degudament consignades en l'expedient de contractació. Les clàusules de gènere com a criteri social transversal de la contractació pública a la guia estan... En primer terme, he posat la part de la guia que fa incidència en aquesta necessitat de justificació
de la inclusió de les clàusules d'alguna manera, de forma adaptada a cadascun dels objectes contractuals i a les prestacions que la conformen com a condició necessària per a aquesta guia. Com us comentava, les clàusules de gènere com a criteri social transversal en la guia estan plantejades sobretot en relació a contractes amb un ús intensiu de mà d'obra, és a dir, de recursos humans, com a contractes focus per articular aquest tipus de clàusules i amb objectius, entre d'altres, d'eliminació de desigualtat, discriminacions, inserció laboral, conciliació entre la vida familiar i professional, entorns laborals lliures de violències masclistes, accions positives en aquelles empreses o sectors, una dada tan important a tenir en compte a l'hora de justificar les mesures en matèria d'igualtat de gènere, empreses o sectors amb plantilles masculinitzades, promoure la responsabilitat empresarial en matèria d'igualtat i obligar a l'àmbit de les administracions públiques de Catalunya a la vista de tota aquesta normativa sectorial. Quan parlem d'obligacions, si deixem ja de banda la possibilitat d'articulació com a criteri d'adjudicació i passem a l'àmbit de l'obligació de les empreses licitadores i adjudicatàries, doncs, sens dubte, hem de fer referència en primer terme al pla d'igualtat per tot allò especificat en la normativa reguladora de la igualtat efectiva d'homes i dones, el règim transitori establert fins al 7 de març de 2022, tenint en compte que la pròpia prohibició per contracte que estableix la llei de contractes l'hem d'entendre adaptada a aquest règim transitori en cada moment per saber quina empresa està complint o no en funció de la volumetria de treballadors que té amb aquelles previsions. Sabem que, amb independència d'això, tenen l'obligació de tenir-lo també quan ho estableix el conveni col·lectiu d'aplicació i en el marc d'un procediment sancionador quan així ho determini l'autoritat laboral corresponent. Com us deia, es manté vigent aquest supòsit de prohibició per contractar que caldrà anar interpretant segons l'evolució del règim transitori aplicat en la normativa de gènere. A partir d'aquí, la guia fa un repàs de les obligacions associades al pla d'igualtat, amb una referència al contingut mínim d'aquest pla, a l'auditoria retributiva que es preveu haver de verificar en la pròpia llei 3/2007, la inscripció d'aquest pla al registre d'igualtat i l'eventual possibilitat que hi hagi un incompliment greu. Recordem, a més, que els incompliments greus en aquest cas, en matèria social, també estan previstos en un altre apartat de l'article 71 com a causa de prohibició del contracte. Altra problemàtica diferent a això, que està a priori molt ben estructurat, són les a vegades poques, poc transparents o en ocasions inexistents, vies de comunicació de les empreses que estan en aquestes situacions de prohibició per contractar i que des de la perspectiva de l'àmbit social poder és la mesura més efectiva, com us comentava, que aquestes empreses, que està clar perquè han estat sancionades de manera ferma per determinades infraccions en aquests àmbits, aquest coneixement el tinguin suficientment accessible a tots els òrgans de contractació perquè són empreses que no han de poder optar a la contractació, a les licitacions públiques. Seguint amb les obligacions de les empreses licitadores i adjudicatàries, s'inclouen totes les obligacions derivades dels procediments, protocols per l'abordatge de l'assetjament sexual i de l'assetjament per raó de sexe en l'àmbit laboral i del deure de comunicació de les situacions de risc o fonamentades en la violència masclista. En aquest sentit, el que es fa és que s'inclou un model d'exemple de clàusula on es configura com a condició especial d'execució d'acord amb el deure de l'empresa adjudicatària d'intervenir i comunicar a l'entitat contractant aquest tipus de situacions de risc o d'evidències fonamentades.
a l'hora d'elaborar els plecs, el capítol 4 de la llei 17 estableix d'alguna manera l'obligació que els òrgans de contractació, en funció de la matèria que estigui, o del sector que estigui dirigit al contracte, hagin de tenir en compte les seves previsions sectorials, majoritàriament, si ens hi fixem, vinculades a condicions d'execució de diferents prestacions que conformen l'objecte del contracte, per exemple, en participació política i social de les dones, als articles 18 a 20, en relació a l'impuls dels poders públics a la participació social de les dones mitjançant les TIC i la superació de la bretxa digital. És a dir, està alertant també de la necessitat que la pròpia configuració de les prestacions de l'objecte del contracte es tinguin en compte totes aquestes indicacions de perspectiva de gènere a què es feien referència en la taula anterior. En definitiva, a la guia s'articula i es condueix als òrgans de contractació perquè, d'acord amb una avaluació prèvia de les característiques i de les prestacions que conformen l'objecte del contracte, determini, en primer terme, si correspon articular clàusules d'igualtat de gènere i, en segon lloc, en relació a quines de les principals i diferents actuacions de tot el procediment de contractació correspondria articular-les. En aquest sentit, la guia el que fa és que per cadascuna d'aquestes tipologies fa una anàlisi de la viabilitat jurídica associada a elles. Vol dir, qualsevol guia de clausulats de contractació s'ha de saber articular i s'ha de saber aterrar el contracte concret. El que fa la guia és donar els paràmetres o els criteris que s'han de tenir en compte per intentar garantir la viabilitat d'aquella clàusula que estem incorporant en el plec concret. I en aquest sentit es fa, a més, una crida a la possibilitat fins i tot d'incloure aquestes clàusules d'igualtat en la pròpia definició de l'objecte del contracte. Això a la pràctica té una aplicació limitada, per quan d'alguna manera ha de ser una prestació que comporti justament unes activitats molt vinculades només a la matèria d'igualtat de gènere. I en tot cas sí que s'inclouen un seguit d'aspectes a considerar o de recomanacions per permeabilitzar l'objecte dels contractes a aquests aspectes, com, per exemple, en la fase de requeriments de solvència, valorar si podem requerir a l'empresa una determinada expertesa en aspectes específics dels contractes vinculats a igualtat de gènere. Com a novetats a la guia, pel que fa a la fase d'execució, a condicions especials d'execució, es proposa una classificació de les clàusules amb nous exemples. Per una banda, les mesures empresarials per millorar l'ocupabilitat i l'ocupació de les dones, un altre eix dedicat a la formació professional orientada a la promoció de les dones treballadores, un altre eix dedicat a la implementació de mesures empresarials d'organització del temps, per tant, vinculats a temes de conciliació, i en darrer terme, la implementació de mesures d'erradicació de la discriminació sexista, pel que fa sobretot a l'ús del llenguatge i la imatge del contracte. I en matèria de subcontractació, recordem que deien que també els subcontractistes estan obligats, d'acord amb la nova llei, a complir tots els clausulats socials, doncs es recorda el deure de l'empresa contractista de controlar o de comprovar el compliment d'aquest conjunt d'obligacions legals en matèria d'igualtat i el deure de l'adjudicatària de vetllar perquè l'empresa subcontractista afavoreixi, en el seu cas, la contractació de dones en el marc de l'execució concreta del contracte al qual s'està referint la clàusula. I finalment, sobre el control del compliment de les clàusules, aquest reforç que es va plantejar en l'actualització de la guia de 2021, s'estableixen tres eixos principals.
a part de recordar l'essencialitat o el caràcter fonamental de controlar aquesta execució, es focalitza aquest control en la figura del responsable del contracte, que també està d'alguna manera configurat a la llei de contractes com el responsable del conjunt d'execució del contracte, i s'indueix a valorar pels òrgans de contractació l'establiment de controls addicionals. Controls addicionals que tenen una finalitat claríssima, que és d'alguna manera garantir el retorn de la informació de què està passant durant l'execució del contracte. I en aquest sentit es proposen mesures de caràcter intern que han d'establir els propis plecs, per tant són regles del joc que han d'estar previstes als plecs, com poden ser, com us deia, bàsicament mecanismes de retorn d'informació, com el deure de les empreses de donar informació sobre el compliment de les condicions especials d'execució o el seguiment del compliment mitjançant reunions o controls periòdics per les vies que es considerin adients en aquest sentit. I s'inclou també un exemple de model, de clàusula, inclouran els plecs per articular mínimament aquests controls. I aquests serien, bàsicament, els principals continguts de la guia i una visió molt ràpida de la normativa de contractació en aquesta matèria. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Neus. Una explicació molt, molt completa. Tenim unes quantes preguntes que han anat entrant aquí en matèria. Sé que anem malament de temps, però no sé si n'hi ha alguna a la sala que li donaríem prioritat. Si no, començo. Una de les que m'han formulat és en quina fase del procediment de contractació s'han incorporat més clàusules en perspectiva de gènere i si hi ha alguna clàusula que s'hagi incorporat que predomini respecte de les altres. Bueno, és molt de casuística. És molt de casuística. Sí que és cert que majoritàriament en la contractació social es tendeix a les condicions d'execució i als criteris d'adjudicació. Normalment per aquest ordre. Normalment per aquest ordre. Però el criteri d'adjudicació de major ocupació de dones en alguns contractes, insisteixo, sempre i quan estigui justificat i vinculat a l'obtenció d'una major qualitat en la prestació, seria dels més utilitzats. Perfecte. Una altra pregunta, també força interessant. Plantejaven si es podia tenir en compte com a criteri d'adjudicació el percentatge de dones que ocupen càrrecs directius en les empreses licitadores. Com a criteri d'adjudicació? A les empreses adjudicadores. Bueno, hauríem de veure la justificació, insisteixo. Depèn del sector, de la situació de base del sector i de fins a quin punt allò ho pots vincular a l'obtenció de major qualitat. D'entrada, és possible. Cal veure les justificacions. Perfecte. No sé si hi havia alguna matxacada, he vist. Doncs continuo amb una altra pregunta que tinc i així ja tancaríem, que preguntaven si al seu parer existirien determinats criteris o condicions especials d'execució que es podrien introduir amb caràcter general en tots els plecs de clàusules administratives. Difícil. Difícil. Ara, condicions d'execució legals i com a recordatori de totes les exigències de la normativa sectorial, sí, estan obligats per la llei sectorial. Aquestes pràcticament, com he dit al principi, com a disposició programàtica, és recomanable incloure-les per recordar-los-hi. Més enllà d'això, insisteixo, qualsevol guia dona criteris i pautes i models, però s'ha d'analitzar cas per cas la modulació fins i tot i la primera decisió de com ho operativitzem, si com a criteri d'adjudicació, si com a condició d'execució o en alguna altra de les fases o dels departaments que hem al·ludit. Perfecte. No sé si hi ha alguna altra pregunta aquí a la sala. Si no, passaríem ja a fer una mica de resum cloenda del que ha estat la jornada, que primer agrair a tothom
la vostra presència, gràcies per acompanyar-nos. Sens dubte ha estat una jornada molt interessant, crec que haurà sacsejat alguns de vosaltres, donarà espai a la reflexió i al debat amb les vostres unitats i també a casa. Crec que és per mitjà d'aquests espais on podem analitzar les problemàtiques existents i trobar solucions per corregir les mancances que hàgim detectat, no? La consellera ens ha mostrat diverses notícies per visualitzar que el món està pensat des d'un punt de vista androcèntric. Han constatat la necessitat de transversalitzar, utilitzat la perspectiva de gènere, i que l'efectivitat i qualitat dels nostres drets passa per dotar les polítiques públiques de perspectiva de gènere. En la primera ponència, de la Berta Bernat, ha començat parlant d'expectatives i de resultats en la producció i l'aplicació de la normativa des de la transversalitat de gènere, preguntant-nos si val la pena apostar per la norma jurídica com a instrument per a la consecució de la igualtat. Ha exposat també alguns exemples de normes en l'àmbit penal, tributari i civil que s'han elaborat des de punts de vista absolutament androcèntrics i que encara en l'actualitat, en el nostre ordenament jurídic, hi ha previsions amb aquest caràcter. També ha analitzat com s'ha anat incorporant el principi de transversalitat en l'ordenament jurídic català i els seus resultats en el procés d'elaboració de normes, destacant principalment l'informe d'impacte de gènere, al que també s'han referit a la taula rodona. El balanç que ha fet la primera ponent, per tant, és positiu. Pot concloure, deia, concloia que la norma era un mecanisme per incorporar la perspectiva de gènere i que els tribunals iniciaven a incorporar també aquest principi, però ens feia una advertència de que calia evitar el fals triomfalisme i que feia especial menció que els informes d'impacte eren útils, però era necessària la sensibilització i les necessitats reals de les dones, que calia formació i compromís polític a favor de la igualtat. En la taula rodona, amb la participació de la directora executiva de l'Institut Català de les Dones i de la cap d'assessoria del Departament de Feminismes, hem continuat parlant de la formulació de polítiques públiques i el seu contrast amb la realitat jurídica existent, així com diferents opcions d'implementació. S'ha parlat d'un problema estructural, és un tema, com s'ha posat sobre la taula, de model i de l'estructura, que no és senzilla de canviar. S'ha parlat i s'ha explicat, jo crec, molt bé i de forma molt entenedora, que la transversalitat de gènere és un instrument clau per la garantia de drets de tota la ciutadania i que s'havia de fer un reconeixement, ens havíem de carregar de responsabilitat per canviar aquesta resistència estructural. També s'apuntava la necessitat de treballar en la transversalitat com una transformació i també com un procés, i aquesta responsabilitat dels poders públics a tots els nivells, per tal de reconèixer i respondre a la realitat com cal. S'ha posat de manifest que tenim molt marge de millora i que s'estava treballant des de l'Institut Català de les Dones per seguir transformant i reorganitzant, i també des del Departament de feminismes. S'ha parlat sobre la distinció entre la transversalitat de gènere i la discriminació positiva a través de diversos exemples, i també s'ha apuntat, com ja havia apuntat la primera ponent, que el dret no és únicament, no és l'única solució, és una eina elemental, cal un recolzament per assegurar la seva efectivitat. També s'ha apuntat la necessitat d'una funció de control en l'aplicació, un control i una avaluació de les normes, una avaluació de les polítiques públiques i, sobretot, la necessitat d'una formació adequada, incorporant-la des dels estudis universitaris una necessària perspectiva de gènere. Finalment, s'ha donat importància, s'ha recalcat la importància d'enfortir els informes d'impacte de gènere com a mecanismes de control, ja que actualment s'ha apuntat, es percebien com un mer tràmit o una càrrega administrativa. Les dades ens diuen que hi ha molt marge de millora a nivell del grau d'aterrament procedimental i operatiu intern. Per poder impulsar-los, caldria donar força vinculant, ha apuntat la Montse, els informes que poguessin indicar també si són favorables o desfavorables, i establir un procediment perquè els departaments siguin conscients dels terminis, així com unes guies que siguin d'aplicació generalitzada i permetin una anàlisi des de l'inici, per tant l'anticipació, per poder analitzar tots aquests aspectes.
Finalment, hem finalitzat la jornada parlant de contractació pública com una eina d'aplicació de polítiques de gènere. S'ha analitzat la igualtat en el marc normatiu de la contractació i les diverses previsions i diverses mesures a prendre en matèria, com provisions de contractar, clàusules, criteris d'adjudicació, causes de resolució. Un dels aspectes que han presentat, que s'ha presentat amb major problemàtica és la interpretació de la vinculació amb l'objecte del contracte. I també s'han apuntat les diverses novetats efectuades en la guia per la incorporació de la perspectiva de gènere en els contractes públics. Hem començat molt lluny mirant-nos la perspectiva de gènere des de fora. L'honorable consellera ja ens ha començat a ajustar els prismàtics perquè anéssim veient la jornada de mica en mica com ho aterràvem al final a un punt pràctic. Suposo que la conclusió final que hem vist és que no ens queda lluny, sinó que en realitat ho tenim sobre la taula en cada projecte normatiu, en cada ordre, en cada ajut, subvenció, en els contractes, en els convenis que informem, en la formació que donem, en pressupostos i, per tant, és necessari que continuem treballant per assolir aquesta fita que ha marcat la consellera a l'inici de transversalitzar la perspectiva de gènere. Per tant, diria que companyes, cal que hi posem la mirada, i companys, clar, que us poseu les ulleres. Només em queda donar-vos les gràcies a tots els assistents, gràcies a la col·laboració de l'escola, especialment a la col·laboració Mercè i Sara, que sempre fan possible que funcionin les jornades, i ara ens toca recopilar tot el que s'ha posat avui sobre la taula i continuar treballant. Moltes gràcies.